El 2019 s'han generalitzat les declaracions d'emergència climàtica arreu del món. Hi ha hagut casos de bones pràctiques polítiques arran de la declaració d'aquestes emergències climàtiques. És el cas d'Escòcia. Però en general han estat declaracions retòriques que han banalitzat el concepte d'emergència climàtica. Per definició, una emergència és una situació socialment greu que necessita mesures excepcionals i urgents per part dels poders públics, i això en general no ha passat. El sistema climàtic és complex, fruit de múltiples realimentacions, i la dinàmica dels sistemes complexos fa que els grans canvis que es manifestin ho faran amb retard i ho faran de forma molt accelerada, exponencial. Per això, el risc de l'escalfament global és que s'acabi produint un canvi biofísic massiu al planeta Terra. El 2018, els experts de l'ONU, l'IPCC, van alertar que el llindar de seguretat és de 1,5 graus centígrads d'escalfament respecte a finals del segle XIX i no 2 graus centígrads. I també van alertar que el ritme actual d'emissions superarem aquest llindar de seguretat l'any 2028. Per intentar evitar-ho, els científics alerten que cal una ràpida reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle a partir de l'any que ve, de l'any 21, a un ritme d'una reducció del 7,6% anual, any rere any, per arribar al 2030 a una reducció del 50% de les emissions globals planetàries i al 0% a l'any 2040. Per aconseguir-ho, l'esforç ha de ser titànic, equivalent al dels grans moments de la història de la humanitat, com el de la lluita per la victòria contra el nazisme que van fer les generacions dels anys 40. La política actual tendeix a sentir-se legitimada pel pensament econòmic de que una economia sense regulació és la solució a tots els problemes. Aquest és un pensament ideològic. Els coneixements científics ens mostren que tota l'activitat de la vida al planeta Terra es fonamenta en la disponibilitat d'energia i que aquesta ve bàsicament del Sol. Tenim una emergència climàtica i una emergència ecològica per pèrdua massiva de biodiversitat. La majoria dels ecosistemes poden patir canvis irreversibles a l'entorn de l'any 25, segons ens diu el coneixement científic disponible. I sobre el 2045, els ecosistemes planetaris podrien col·lapsar en cascada. És un escenari desconegut. Cal fonamentar l'acció pel clima en terminis gestionables. Cal focalitzar els objectius pel 2030, que és un termini que força a accions concretes ja. Objectius pel 2050 no vol dir res. És massa lluny. Els ajuntaments i les empreses són part essencial de la transició energètica. Han de ser el trencagels des de la proximitat, obrint pas a tota la societat a un gran projecte de generació i d'intercanvi d'energia renovable en xarxa per tot el territori. Cal que les empreses prenguin consciència que la tecnologia funciona, que els costos són assequibles i els períodes d'amortització també. Cal un marc legal que permeti poder planificar el territori on es genera i on es pot intercanviar l'energia renovable. Els actuals costos tarifaris en el mercat espanyol porten a un model de generació centralitzada i per evitar-ho cal sensibilitzar tota la població. El primer que cal és posar plaques fotovoltaiques per a l'autoconsum. I si el marc legal és segur, posar més plaques per a l'intercanvi, per construir comunitats energètiques. I com més gran sigui la comunitat d'intercanvi, més eficient serà.
Cal deixar de pensar verticalment, de forma jeràrquica, i començar a pensar de la manera com funcionen els ecosistemes, en xarxa, per realimentacions, on hi ha tothom i on tothom pot sumar. La petita i la mitjana empresa són molt sensibles a la transició energètica i probablement en 2 anys hi haurà moltes bones experiències com a model. En aquest moment, tothom té ganes de fer coses, però pocs saben com fer-ho. Tothom està mirant tothom, però la majoria surt de zero. Hi ha pocs professionals experts i aquests han de tenir un paper clau en la transició energètica. Cal compartir experiències per avançar més ràpid tots junts. L'administració ha de donar exemple, posant fotovoltaiques, rehabilitant energèticament edificis i comprant amb etiquetatge 0% de CO2. La taxa al CO2 és una eina important per a la transició. És el que obligarà a l'economia a fer el canvi. Ara, per exemple, la biomassa sovint és més cara que el gas. Però amb una taxa al CO2 això es pot corregir. El cost de la taxa hauria de ser el necessari per fer la transició. Ha de ser universal per tots els productes. Ha de ser una taxa alta, intensa. Ha de ser progressiva en el temps, cada vegada més alta, més cara. Ha de ser fiscalment neutra, per no ser inflacionària, i ha de tornar a l'economia. A Suècia ho fan amb descomptes en seguretat social a les empreses i això s'ha convertit en una palanca per generar llocs de treball. La taxa al CO2 també ha de ser socialment justa, amb un retorn individual segons la renta de cadascú. I ha de tenir aranzels fronterers perquè és la forma d'obligar a fer els deures als altres blocs regionals del planeta. Hem tingut molts anys per pensar. La transició energètica s'ha d'executar ja. La forma de fer-ho ha de ser per aproximació, anar avançant i anar repensant el camí. Però hem de saber on volem anar i les implicacions que té anar allà on volem. L'energia és per fer coses i hem de saber per què volem fer aquestes coses. El que dispara el consum d'energia no és la quantitat de població, sinó el model social i industrial modern. El més important és reduir el consum energètic, perquè si no, no hi ha ni prou materials, ni prou terreny per tantes renovables. Les necessitats de nous materials per renovables i altres tecnologies creix de forma exponencial i, per tant, és insostenible. El coll d'ampolla de la disponibilitat de materials ja comença a afectar i afectarà cada vegada més a tecnologies com, per exemple, les bateries de cotxes elèctrics, les bombetes LED i les fotovoltaiques. La transició que es pugui fer s'haurà de fer amb els materials disponibles i amb un menor impacte social i ambiental. Per desplegar massivament les renovables, necessitarem la potència de les energies fòssils per produir-les, transportar-les i instal·lar-les massivament a nivell global. I, per tant, farem moltes emissions. En el cas nostre, amb el tancament de les nuclears al 2030 i amb l'irrupció del cotxe elèctric, la transició es fa encara més complexa. L'Agència Internacional de l'Energia, en el recent informe del 2019, alerta que cal més inversió en I+D per produir més petroli, perquè si no la producció pot baixar i necessitem molt petroli per produir i desplegar les renovables de forma massiva. El dilema que tenim és entre un sistema renovable descentralitzat o centralitzat amb magatzematge massiu elèctric, que no sabem com fer-ho. No sabem com fer encara magatzematge massiu. Ara ho fem bàsicament bombejant aigua amunt de les muntanyes. I a curt termini no tenim alternativa. A mig termini potser sí, però sembla poc probable que arribem a temps. La transició no pot venir de dalt del sistema.
perquè l'estatus quo treballa per inèrcia per mantenir el sistema actual. La transició ha de venir de les interaccions de tot arreu. Alguns dels canvis impliquen menys mobilitat, menys activitat i major ocupació de vehicles. El transport terrestre entre ciutats s'ha de fer amb trens elèctrics o cotxes elèctrics en distàncies curtes. Cal reduir l'aviació i el transport marítim i cal reorganitzar el treball. El cost de les infraestructures de la transició al 100% renovables és a l'entorn del 7% del consum energètic mundial i s'ha de mantenir de forma continuada durant 25 anys. Cal tenir present que hi haurà successives crisis econòmiques. Cal esperar electrificar massivament l'economia a quan hi hagi molta renovable, perquè si no, pujaran encara més les emissions. Cal assumir que si fem l'esforç màxim de transició, hi haurà problemes per ocupació de sòls, per emmagatzematge d'energia i per degradació dels ecosistemes. L'ordenació territorial s'ha de fer amb criteris de metabolisme urbà, tenint present les entrades i sortides, els fluxos de la comunitat. La transició s'ha de fer amb justícia climàtica, per justícia i perquè, si no, els que quedin fora tindran capacitat d'aturar tot el procés. L'ONU ja alerta que s'està començant a produir apartheid climàtic i s'està començant a veure en algunes de les respostes que s'han produït en situacions de meteorologia extrema a l'hora, per exemple, d'evacuar la població segons la seva riquesa. Cal desacoplar el benestar i el consum energètic, i això implica importants canvis culturals i econòmics. És un repte de civilització, però encara ens falta sentit i relat de la nova civilització. Ens hem de poder veure a nivell global, a nivell planetari, perquè el repte és de tot el sistema Terra. Hem de passar de sentir que els humans som el centre de l'univers a entendre que som uns més de l'ecosistema i que ens hem d'adaptar a viure al planeta Terra. I que no som una plaga avariciosa, sinó l'últim èxit de l'evolució de la vida, ara en risc de col·lapsar. Calen accions ara, no en 15-20 anys. 2030 és un horitzó gestionable. Ja hem estudiat molt, ara cal passar a l'acció. Calen accions polítiques valentes. Fins aquí el resum d'ahir, que m'ha quedat una mica llarg, però més o menys crec que no m'he deixat res substantiu. I passem a la taula on els aquí presents hauríeu d'intentar fer, hauríem d'intentar fer entre tots el debat final. Presento ràpidament i aleshores us proposo que us presenteu individualment. Tenim l'Esther Izquierdo, que és presidenta del clúster de l'energia eficient de Catalunya. L'Aitor Urricoetxea, portaveu de Fridays for Future. El cotxe ho he dit bé, no? Urruticoetxea. Perdó, ja ens coneixem de moltes vegades, però encara no he fet el curset de basc. No, només el que és, no s'hi pot fer res. Efectivament. L'Oriol Xalabarder, per representant de la distribució local d'AEME, l'Associació de Distribuïdores. La Mònica Guiteres, de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. I la Lourdes Bertier, de la Xarxa per la Sobirania Energètica. Us proposo que, per fer més dinàmica el debat entre vosaltres i entre tots nosaltres, ho fem per rondes. Us proposo que fem una primera ronda ràpida on cadascú es presenti a la seva entitat. Després faríem una segona ronda on cadascú plantegi, en relació a tot el que estem parlant, quins són els objectius que té plantejada la seva entitat. I, finalment, una tercera ronda d'entrada sobre quins són els límits que veu perquè la seva entitat tiri endavant els seus objectius. Esther, com vulguis. Bon dia, gràcies per haver-nos convidat a participar en aquesta taula.
Jo no vaig poder ser ahir, però penso que el resum que ha fet el Jordi ha dit moltes coses de les que jo també portava avui apuntades, llavors intentaré anar concretes. El clúster de l'energia eficient de Catalunya és una entitat amb més de 10 anys que està formada, amb més de 160 socis, que cobrim tota la cadena de valor del sector de l'energia. Venim d'àmbits empresarials, tecnològics, de recerca, institucionals, reguladors, legals i financers. L'objectiu del clúster és donar suport a aquest procés de transició energètica per intentar assolir aquests objectius. No? Estem en emergència climàtica, ecològica, hem de reduir aquestes emissions i, com hem dit, jo crec que ja tots, hem d'actuar ara i fer-ho ja, perquè crec que anem una mica tard. Llavors, nosaltres com ho fem? Doncs intentant impulsar iniciatives que millorin la competitivitat dels nostres membres, facilitant així identificar oportunitats de negoci, no? de trobar-nos, de fer xarxa, de treballar tots junts amb nous models de negoci, amb innovació, internacionalització i formació. Després, en tot cas, quan entrem més després us explico més com ho estem intentant fer. Bon dia, jo sóc l'Aitor Urrutico Echa, sóc portador de Fridays for Future aquí a Barcelona. Fridays for Future, bueno, moltes ja la coneixereu, però presento és una mica un moviment global d'estudiants i sobretot gent jove que lluita per justícia climàtica i sobretot per aquesta justícia intergeneracional que tantes vegades no es veu, d'aquesta perspectiva de futur que tenim la gent jove, de dir sempre se'ns ha promès un futur brillant i ara de sobte ens trobem en una situació de crisi sistèmica global en la que no sabem com viurem d'aquí 20 anys o d'aquí 10 anys. Llavors estem aquí per lluitar per això i per lluitar per aconseguir aquest decreixement en les emissions i a un món més just, no només socialment, però també amb el nostre planeta i amb el clima en el que ens trobem. Jo sóc Oriol Xalabreda, que ja hem presentat abans. Des de CME, realment som empreses centenàries i per tant tenim un perfil bastant conservador, però jo crec que últimament li estem donant la volta. S'ha creat un grup de treball de transició energètica per veure com les empreses distribuïdores locals afronten la transició energètica. Hi ha empreses particulars que des de CME estan treballant amb l'Erimel, que és un tema de crear els mercats de flexibilitat juntament amb OMIE i a CME en aquest sentit hi ha empreses que són punteres amb això. També hi ha empreses de CME que estan amb el tema d'ENTRE, amb el tema de l'associació d'agregadors, per tant també s'estan molt fent moviments en aquest sentit. Jo també, que abans no he comentat, però sí que hi ha una de les notícies, és que les distribuïdores, totes, que ja és difícil que ens fiquem totes d'acord, ens hem ficat d'acord en posar un hub de dades que permetrà, o sigui, aquí no hi ha el Pep, però el Pep sap lo difícil que és aconseguir les dades d'Endesa, però sembla que sí, que ens hem ficat d'acord que es tindran les dades en temps real. I això els distribuïdors, que som els encarregats de la mesura, no els propietaris, però els propietaris són els usuaris, però sí que nosaltres la gestionem, tot això, aquesta informació sí que està doncs traspassant més amb la societat, que és el que ha de tenir aquestes eines per poder actuar. No? I això és una cosa, doncs, jo crec que és rellevant, encara hi ha alguna doncs, que és més reticent, però ELEC, que és l'associació de les empreses grans, no? Doncs ja hi estan disposats i jo crec que serà una eina molt, molt potent i que la veurem en el futur. I com a empresa particular, com Electrocaldense i com altres, doncs, ens dediquem molt al tema de l'autoconsum i creiem que l'autoconsum i la generació distribuïda doncs, té tot el sentit per afrontar això. Gràcies. Bon dia, jo sóc la Mònica Guiteres, membre de l'Aliança contra la Pobresa Energètica i som bàsicament un moviment social format principalment per famílies i persones afectades per aquesta problemàtica i vam néixer ara farà 6 anys. El nostre objectiu és la defensa dels subministraments bàsics, com ho són, no? L'aigua i l'energia. Nosaltres mai ho separem perquè pensem que ambdós són necessaris per tenir una vida digna i treballem des de dos perspectives. No? D'una banda, acollir i donar-nos suport mutu des de l'emergència i la urgència que tenen moltes famílies a Catalunya
I això ho fem en uns espais d'assessorament col·lectiu quinzenals, on persones afectades comparteixen quina és la seva situació i on s'intenta trencar amb la lògica de l'assessorament individualitzat i la lògica dels experts. I ho fem també des de la incidència política, impulsant iniciatives com ho va ser la llei 24-2015, que era una iniciativa legislativa popular i que actualment és la llei que Catalunya ha permès aturar més de 40.000 talls de subministrament. I a part de tot això que hem fet en relació a aquesta llei, doncs seguim fent incidència, com per exemple, en la inclusió dels comptadors provisionals per a aquelles persones que estan ocupant un habitatge, que és una realitat molt present a Catalunya ara mateix, així com també per la condonació del deute de les famílies que no tenen una segona oportunitat un cop comencen a treballar, però no poden pagar els seus subministraments perquè estan pagant allò que han acumulat en el passat. No? Per tant, una mica aquesta la nostra tasca i molt contents també que ens hagueu convidat. Vale. Jo sóc la Lourdes Verdier, estic a la Xarxa per la Sobirania Energètica. Nosaltres també som un grup d'entitats, ONGs, cooperatives de renovables, o gent que el 2013 ens van agrupar per les circumstàncies que amenaçaven el model energètic en aquell moment, el fracking i la llei del sector elèctric i l'amenaça de Real Decret de Renovables. I des del 2013 estem pensant i fent propostes per treballar per un altre model energètic, per donar-li la volta al model energètic, no? que el veiem, bueno, per passar-ho d'un model centralitzat, com hem vist abans, que encara tenim, a un model distribuït, per passar d'aquest model fòssil i nuclear a un model renovable, però també per canviar la lògica de poder i canviar el model oligopòlic a un model democràtic, per canviar la lògica de la injustícia social i ambiental a una lògica de justícia social i ambiental, per donar-li un canvi també al model econòmic i canviar del model capitalista amb un model de consum i producció a un model decreixentista, una reflexió sobre el model econòmic profunda, i fer-ho des d'una lògica que canviï la lògica heteropatriarcal a una lògica ecofeminista. I això ho fem des de la sobirania energètica, que vam definir, m'enrotllo molt potser, com el dret, és important aquesta definició per nosaltres, és un dret, i és un dret dels individus conscients, i això és important perquè vol dir que hem de generar aquesta creació de consciència, aquesta nova cultura d'energia, que és el que s'està posant aquí sobre la taula, i no només dels individus, sinó de les comunitats i els pobles. Per tant, creiem que el subjecte de la sobirania energètica hauria de ser les comunitats, hauria de ser un subjecte comunitari. Pensar que som ecodependents e interdependents és important en això, i que volem decidir sobre tots els aspectes del sistema, la generació, la distribució i el consum, que com hem vist, pues, tenim algunes d'aquestes parts trabades i no podem decidir sobre elles. No? I adaptat al territori, cosa que també és una discussió important que hem de fer. Sí, ara tornes a tenir la paraula. Torno a tenir paraula. Bueno, només que fem moltes coses, fem incidència política i també hem fet un llibre on podeu trobar en profunditat més tot el que hem treballat, i després parlaré més, sí. Us proposo una segona ronda ràpida. Si és més ràpida, serà més àgil i ens entendrem tots millor. Focalitzant tant com pugueu en objectius concrets que les vostres entitats tenen per al període immediat, per aquest any, màxim 2 anys, no parlem de 10 anys ni de... No? A nivell, a curt termini, quins objectius concrets teniu? Bueno, clar, des del clúster, nosaltres per les activitats les dividim com en 6 àrees. Clar, penseu que representem a més de 160 socis, amb la qual objectius concrets i a curt termini. Llavors, nosaltres dins tenim l'àrea d'energies renovables i autoconsum per intentar impulsar-lo. Per tant, el que nosaltres volem prioritzar és més energies renovables. Hi ha reptes, jo crec que com l'Oriol abans ja ho ha explicat molt bé, amb la qual cosa hi ha coses que ja no diré, quins són els reptes tecnològics i quins no. Per tant, energies renovables més, fer que la gent del territori s'impliqui amb aquestes energies renovables i que per tant també s'involucrin, comunitats energètiques, important, que veiem com les podem fer realitat,
Emmagatzematge. És veritat que la tecnologia potser encara no la tenim prou desenvolupada, s'ha de seguir desenvolupant perquè sigui una realitat, no? I que tinguem una xarxa on podem connectar-nos a tots. Totalment d'acord amb l'Oriol, això que deia, xarxes locals, importantíssim. O sigui, si posem les energies renovables als edificis, que també han de ser més eficients, als vehicles, i fem emmagatzematge, jo crec que aquí ja anem per bon camí. Després, en l'altre, la mobilitat sostenible, que ja ho avançava, no? Aquí una part és el vehicle elèctric, però tot no és vehicle elèctric, hem de ser sostenibles, per tant, hem de veure com ho fem, no? Tant amb els desplaçaments aquests curts llargs, tu abans ho deies molt bé, Santi, no? No es fa un acte aquí a Barcelona que econòmicament té un impacte, però deixem de tenir unes emissions perquè la gent no s'ha desplaçat. Digitalització de l'energia, també ho parlava abans a l'Oriol, molt important, tant anar a les xarxes, si volem fer més gestió, xarxes intel·ligents, no? Aquesta connexió, i eficiència el primer, l'Oriol ha dit la frase que jo també dic, que és l'energia més neta és aquella que no es consumeix, per tant, eficiència a tot el sector, tant a indústria com a edificació. I per fer això, doncs, necessitem primer, això és cosa de tots, i necessitem primer conscienciació i començar a actuar. Conscienciació dels vostres mateixos socis? No, és de les coses que oferim. Vale? O sigui, què fem des del clúster? No, conscienciació social necessitem. Okay. Des del clúster ja intentem fer jornades, actes, difusió, explicar-les, tu deies, necessitem casos i projectes, sí, totalment d'acord, necessitem projectes reals d'èxit que puguem anar a explicar. Llavors, des del clúster què fem? Pues això, anar a explicar aquests casos d'èxit. Parlar amb les administracions públiques, intentar donar l'opinió des de la part privada i la part pública, no? Intentar actuar i buscar sinergies. Més coses, col·laborar, buscar projectes col·laboratius, no? Aquests projectes de comunitats energètiques, si els fem col·laboratius amb empreses del clúster i buscar altra gent que no ho sigui, podrem impulsar, no? Donar un impuls, fer trobades de networking. Molt bé. Sí. Aitor. Bé, des de Fridays for Future sempre toquem temes que són com molt globals, molt grans. Estem parlant sempre d'emergència climàtica, de justícia climàtica i, clar, fer focus... fem focus en moltes coses. Hi ha una part molt important de conscienciació. S'ha de dir que la gent jove és cada cop més conscient del món que li ha tocat viure, però cal extendre aquesta conscienciació a moltes més parts de la societat, i en això estem treballant de manera molt activa, fent moltes xerrades, fent moltes jornades, etc., per poder portar aquesta conscienciació i tenir consciència clara, consciència molt repetitiu, però tenir clar la situació en la que ens trobem, que tot i que totes les persones aquí presents ho som, hi ha molta gent fora d'aquesta bombolla que no ho és, que tenim la idea general que el canvi climàtic, però ens queda com a anys vista i toca entendre, com a societat general, que toca actuar ara i no d'aquí un any o d'aquí 10. Per altra banda, hem escoltat moltes coses estem parlant de 2 anys vista i tal, i hem escoltat moltes persones, entre d'altres vosaltres, a parlar de cotxes elèctrics, d'aquesta transició cap a mobilitat elèctrica. Des del nostre punt de vista, el cotxe elèctric no és una de les solucions. I ara potser m'atacareu o alguna cosa, però la idea bàsica és que la solució està en la mobilitat compartida i en el trànsit públic, transport públic compartit i massiu. Això vol dir que volem reduir el trànsit rodat. Rodat en el sentit que la solució no és que seguim anant a treballar cadascú amb el seu cotxe, una persona o un cotxe, per anar d'aquí a Castelldefels. La solució és tenir una xarxa de transport públic elèctric, respectuós, etc. i sobretot proper, és a dir, que no sigui més car anar en transport públic que en cotxe, per anar a la feina o per anar als estudis. Aleshores, hem de treballar en aquest sentit de apropar el transport públic a la gent, fer-lo més eficient i que sigui realment l'alternativa de futur i no tant el cotxe elèctric. Això passa amb nosaltres i amb moltes altres organitzacions ecologistes amb les que col·laborem per la implantació del que es coneix com el peatge urbà. És una cosa que és molt controvertida i que a molta gent no li agrada perquè a qui li agrada un peatge, no? Però la idea és, tinguis un cotxe, contamini o no, haurà de pagar un peatge per entrar a Barcelona. Perquè és l'única manera de fer que el transport públic estigui ben financiat i, per tant, sigui accessible per tothom. Perquè la gent que es mou en cotxe individual és una minoria de la població.
de la qual, clar, aquests números no en som conscients, però si menys d'un 30% de la població de Barcelona es mou en cotxe, per què ens volquem en fer infraestructures per a aquest cotxe? Cal anar a treballar per les majories i, per tant, per fer el transport públic més eficient. Això és 2 anys vista, etc. I, per altra banda, en sentit d'electricitat, treballant aquesta transició energètica, potser m'estic allargant molt, però parlar del net zero. Net zero vol dir, és un objectiu a molt més llarg termini pel qual hem de treballar, que vol dir, bàsicament, que tot el que produeix la Terra en un any i el que és capaç d'absorbir és el límit on podem arribar els humans. I estem de bon tros passant aquest límit, que ens estem acabant els recursos planetaris en 6 mesos. Llavors, això vol dir treballar en aquest sentit i treballar perquè en el futur aquestes grans empreses, que bueno, estic repetint coses que ja heu dit, aquestes grans empreses no siguin les que tinguin les mans en l'energia. La manera d'aconseguir el net zero ha de passar perquè sigui la ciutadania qui tingui el poder de decisió sobre com s'utilitza l'energia i com es produeix. Aitor, ja està. Ja. Vaga global el 15 de maig? Vaga global el 15 de maig, sí. Més informació més endavant. Molt bé. Ara, jo diria que des de les empreses distribuïdores el que es fa, la idea de fer immediatament és fer arribar informació al client. Hem parlat del hub, hem parlat del desplegament, o no hem parlat, però sí que hi ha el desplegament dels comptadors intel·ligents, que semblava, hi havia algun moment que era una reticència, però això és un gran avantatge des del punt de vista dels clients, perquè tenim una informació i una informació en temps real que és el que hem de fer arribar als clients. Per tant, tant com a CME, jo crec que sí, aquest any tindrem fet el hub, i a nivell particular, com a empresa distribuïdora, també diria que com a empresa distribuïdora l'objectiu és donar tota la informació i fer apps perquè la gent pugui accedir a la informació i que puguin actuar. Aquest, diguéssim, són els objectius a curt termini com a empreses distribuïdores. M'agradaria ja començar el debat i contestar... Però suau encara, que encara ens falten 2 rondes. Jo crec que el del transport públic i el car sharing, jo estic totalment d'acord amb ells. I no és més barat perquè no fem els números bé. Perquè si comptem l'amortització del cotxe com un cost, és molt més car que el transport públic. I això ja és així, no és una qüestió del futur. Perdona, una pregunta final. I en concret, com veieu els beneficis de les dades, de la gestió de dades, etcètera, a la que aspireu tenir accés, desenvolupar aviat? Com, perdona? Sí, deies el hub de dades a temps real, sí, amb els comptadors intel·ligents i tal. Quines portes penseu que obre això, concretament? Això, bueno, això al final la gent tindrà la dada i podrà... Primer començarà a conèixer, que la gent no coneix. A curt termini, per exemple, una cosa des del punt de vista econòmic, i seria més de pura, sabrà la potència que utilitza realment i si està pagant el que toca o no està pagant el que toca. Aquesta és una cosa que serà a curt termini. I jo crec que aquí, perquè la gent pugui actuar des del punt de vista energètic, s'ha de familiaritzar amb una sèrie de dades. No? I aquí també t'haig de dir que la nostra experiència, i ho vam fer amb Enerbyte, i enviàvem informes a la gent de del que gastava, i de 500 que vam enviar activament, va contestar un. Vull dir que també hem de ser conscients de la societat s'ha d'implicar. Bueno, nosaltres vam enviar 500 informes a gent i ens en va contestar un. Vull dir, i aquí jo crec que si es generalitza el tema de les dades, si més no, serà començar a formar la gent perquè en un futur realment es puguin empoderar. Si no, no s'empoderaran. I a part de que l'econòmic a curt termini, això de la potència sí que és una cosa que és hi ha. Uh-huh. Mònica. Sí, per intentar ordenar una mica, intentaré parlar de 3 objectius, un en referència al passat, un al present i un al futur, i així a veure si se'ls queden a la memòria els 3. El primer té a veure amb que venim d'un imaginari col·lectiu en el que les persones que no poden accedir a l'energia han estat estigmatitzades. S'ha dit que no sabien consumir bé, s'ha dit que estaven no fent un bon ús de l'energia, se les ha estigmatitzat per
o fins i tot criminalitzat quan algunes d'elles no han pogut donar d'alta els subministraments i s'han enganxat a la xarxa. Nosaltres pensem que és urgent que desestigmatitzem tots aquests col·lectius, que és una realitat que, tal com està muntat el model, moltes persones no tenen un accés adequat, assequible i segur, i no és culpa seva, no? I és urgent que trenquem amb aquest imaginari del passat amb el que venim, que encara, tot i la feina que venim fent, és present. Això per nosaltres és un objectiu molt important, quin és el relat i quin és l'imaginari del que parla l'opinió pública i els mitjans de comunicació. De cara al present ens preocupa molt, tot i que aquest any, que sapiguem, perquè pot ser que no ho sapiguem, no hi ha hagut cap víctima mortal en incendis ocasionats per puresa energètica, però ja està havent talls massius en barris i comunitats com les de Font de la Pólvora, Girona, a la mina. Sabem que també a nivell de l'estat espanyol, comunitats de veïns, a barris molt vulnerables de Granada està passant el mateix, i sabem també que molts estan relacionats amb un mal estat de les xarxes de distribució o amb un cop a la taula que moltes vegades vol fer Endesa, que talla a qui paga i a qui no paga, o sigui, de manera indiscriminada, i és una qüestió que creiem que és molt greu. Abans deies l'apartheid climàtic, doncs potser aquest és l'apartheid energètic, no? O sigui, blocs sencers que es queden sense energia durant hores i que fan que potser doncs una dona gran no pugui, o sigui, en aquest cas no hi ha hagut cap incendi, no ha mort cap dona, però sí el dia d'ahir una dona no va poder rebre teleassistència a Granada en un d'aquests blocs perquè no tenia el subministrament perquè hi havia hagut un tall massiu, no? Llavors estem parlant de qüestions molt greus. I de cara al futur... Si no vaig errat, al desembre sí que va haver-hi algun mort a Catalunya, si no m'equivoco. Em sonen un parell de casos per incendis, per... Clar, nosaltres intentem ser molt prudents en aquest sentit. Quan, si no hi ha com la verificació per part de bombers, que si, o sigui, a vegades són com diverses causes, però ja et dic, si no està superclar, nosaltres no entrem aquí, però és obvi que està super relacionat. I de cara al futur, ens preocupa que les solucions, o posem-li totes les cometes que vulguem, les receptes, mecanismes, estratègies polítiques que implementem dins d'aquest marc d'emergència climàtica no deixin a la gent fora, no siguin elitistes i siguin justes socialment, a part de ser verdes, un altre cop, entre cometes tot. I en aquest sentit, doncs, moltes ganes de treballar conjuntament amb els moviments que estan lluitant contra l'emergència climàtica, perquè pensem que els arguments ecologistes han d'incloure la perspectiva de les persones afectades, sens dubte. Molt bé. I Lourdes? Nosaltres el que sempre hem apostat és per la persona com a centre, no? de decisió del sistema energètic, i des d'un nivell molt local, també, com deia l'Oriol, no? O sigui que el que hem fet és una proposta municipalista i aquest any la vam presentar en el context de les municipals d'aquest any, de l'any passat, i alguns ajuntaments, alguns grups polítics municipals la van acceptar o van recollir algunes de les propostes, i el que estem fent ara és com un seguiment de la implementació o de com es va desenvolupant aquesta proposta municipalista, que a més de plantejar la transició a renovables, pensem que el que posa el focus és en l'empoderament ciutadà i la participació ciutadana de les persones en les decisions polítiques i el fet de que tothom ha de tenir veu en les decisions que es prenguin sobre l'energia. Tothom, vol dir tothom, les persones afectades i les persones excloses dels espais de debat, també. Llavors, i un altre dels focus és aquest canvi de perspectiva a un canvi del focus del capital a posar el focus sobre la vida en el centre de la política energètica, o sigui, aquest canvi que nosaltres diem que s'ha de promoure a través d'un nou pacte social per l'energia, que tingui en compte la justícia social i que tingui en compte posar al centre el que seria la cura i el manteniment de la vida de les persones i la sostenibilitat del planeta. Això és fonamental. Això no vol dir que hem de treballar també les parts tècniques i, per tant, com la directiva europea ens permet, o hi ha dues directives europees que estan impulsant el que serien les comunitats d'energia renovables o les comunitats locals d'energia,
Nosaltres ara estem en un procés d'aprenentatge de què vol dir Europa, què és això, què vol dir, què voldrà dir l'estat espanyol, que serà això, i què voldríem nosaltres que vulgui dir això des de la sobirania energètica dels pobles, que és la que nosaltres pensem, i estem en un procés de reflexió. També ens agradaria com ajudar en el procés de creació d'aquestes comunitats energètiques, no? Perquè incloguin aquesta mirada, aquesta perspectiva. I creiem que és un factor molt potent perquè és des de la comunitat local que sempre hem pensat aquesta transició energètica, per tant, és un punt molt, molt important. I una altra activitat que tenim aquest any és la d'intentar fer un front comú municipal pel tema de la distribució elèctrica, que és una de les coses que sempre ha estudiat la xarxa, que era com el punt obstacle de la transició energètica és el tema de la distribució, perquè està en mans d'aquestes 5 empreses i afortunadament encara hi ha distribuïdores petites i supervivents de la història, no? Però intentar lluitar el tema de la distribució perquè es puguem també decidir en l'àmbit de la distribució que està en mans de l'oligopoli. I al mes de març farem una mena d'acte inaugural del que serà una associació de municipis per l'energia pública que té la voluntat de lluitar com a objectiu fonamental aquesta distribució elèctrica per la via jurídica i això el 7 de març serà la presentació i per tant tindreu notícies d'aquest fet. I després estem treballant l'esborrany de l'avantprojecte de llei de transició energètica que està fent la Generalitat perquè s'incorporin alguns dels temes de diagnòstic que creiem que s'han d'incloure des de la perspectiva de la xarxa i estem interconnectats als moviments climàtics per també fer aquestes demandes que es fan a nivell d'incidència política a la Generalitat i als ajuntaments. Molt bé. Anem a fer una tercera ronda abans d'entrar en un debat ja més obert de tothom. Jo voldria abans de seguir destacar que a mi m'ha arribat de diverses de les persones que hem estat ahir i avui per aquí certs prejudicis d'un respecte a altres, no? I la realitat és que sentint ahir tota la sessió i avui veig que bàsicament els que se senten més a la perifèria del que seria el debat d'avui tenen un discurs absolutament equivalent a altres. Independentment de que podia haver-hi matisos, de que pugui haver-hi fins i tot contradiccions raonables davant d'una transició de la magnitud que ens plantegem, no? Però jo sento que tothom està parlant el mateix idioma, bàsicament. Una tercera ronda, Esther. Abans parlaves que un dels objectius del clúster és buscar nous models de negoci. Amb aquest entorn tan complex que tenim, veieu nous models de negoci? Com haurien d'evolucionar les empreses cap a aquests nous models? Bueno, jo penso que si ho lliguem, per exemple, a comunitats energètiques, no? Locals, que diem, això ja és un nou model de negoci. Primer, no sabem, com ara comentava ella, què és una comunitat, no ho sé, Europa té una definició, l'IDAE en té una altra, però què és, no ho sabem. No? Llavors, això és la força de generar un nou model de negoci, perquè ja és algo diferent del que estàvem fent. Llavors, no ens podem permetre seguir fent el que estem fent, perquè això ja ho hem testejat, ja ho hem provat, per tant, hem d'anar més enllà. Llavors, jo crec que en tots els àmbits en els que hem d'actuar haurem de pensar a fórmules innovadores que ens faci que ens entenguem entre nosaltres de forma diferent. No? Bueno, en el clúster l'altre dia parlàvem de la tecnologia blockchain. Bueno, és una tecnologia que potser haurem d'aplicar si volem fer interactuar entre nosaltres, no? I fer pagaments de forma diferent. Bueno, doncs tot això és el que... Doncs aquí és on veiem aquesta possibilitat, no? D'aquests nous models de negoci. Això és un exemple, entre molts altres. I pels objectius concrets que teniu a curt termini, quines limitacions veieu? Clar, aquí crec que tenim diferents reptes. Un, el primer que deia, conscienciació de la ciutadania, no dels nostres socis, sinó de la ciutadania. No? Tots hem de creure'ns, i jo em poso la primera, que això és cosa nostra. Això és, o sigui, si volem assolir aquests objectius i estem en emergència climàtica, això és cosa de tots. No només de les grans empreses, no només de la indústria, sinó dels ciutadans. Llavors, hauríem de fomentar aquesta conscienciació
a portar-ho a territori, com dèiem, fer aquesta proximitat i que, bueno, que tots ho vegin i que vegin que aquest, això que tecnològicament, i els que estem en el sector i som més tècnics ja ens ho creiem perquè és el nostre dia a dia, bueno, pues saber-ho transmetre perquè vegin que també pot ser el seu dia a dia, no? Que a casa tots podem tenir plaques, que això té un benefici més enllà de l'estalvi econòmic, té altres beneficis, no? Temes normatius, ara ella ho ha dit, no? La llei de transició energètica que l'ICAEN fa poc va posar a consultar a la ciutadania. Clar, la llei és que ja, em sap greu, però és que ja l'hauríem de tenir, perquè clar, si ens hem d'esperar, i a més Jordi, tu ho deies abans, si ens hem d'esperar a que aquesta llei ens digui cap a on hem d'anar, passaran anys i no els tenim. I el 2030 és d'aquí 10 anys i això passarà molt ràpid. Llavors necessitem aquesta, no? Agilitat. Potser que les administracions doni agilitat en aquestes coses i que, per tant, la gent que estem en el sector sapiguem com podem fer. Hi ha coses que encara no sabem ni com fer-les, ni tècnicament. Ja hi ha coses que ja estan solucionades, però després, quan les hem de portar a la realitat, com ens entenem jurídicament amb una comunitat local d'energia? El tema de tecnologia i blockchain que us deia, doncs l'altre dia en un seminari que vam fer, estava una noia que és jurista, em deia, però clar, això és que jurídicament no hi ha la llei, no hi ha ningú que ho reguli, i té raó. Llavors, clar, estem una mica limitats, no? Després hi ha tecnologies que s'han d'avançar, bueno, doncs cal més innovació, més apostar per elles, finançament, incentius per altres coses. Bueno, aquests són com les coses que identificàvem, no? Llavors, doncs des del clúster posem a disposició tot el coneixement i la capacitat que tenen les nostres entitats, no? Tenim centres de recerca, per tant, tot allò que calgui fer ho podem impulsar des d'aquí. Tenim les universitats, que també formen un paper molt important, no? Llavors, la idea és que ens trobem tots, no? tots els actors i que ho puguem impulsar. Uh-huh. Molt bé. Aitor, un missatge que sovint s'ha dit des de Fridays és que no tenim temps per esperar que la vostra generació arribi als llocs de comandament del sistema, perquè tot va massa ràpid. I alhora veiem que més de la meitat de les emissions que s'han produït fins ara s'han produït els darrers 30 anys, és a dir, les generacions actualment vives. Com viviu aquesta contradicció entre la pressió, una certa autoritat moral que us dona el fet de ser de la generació que sou i el fet de que la generació que més hem cremat i més hem emès ens costa tant fer un canvi de la magnitud que estem parlant, perquè t'ha de fer un cop de timó ràpid d'una inèrcia de segles i segles i segles. Clar, clar, no, la situació en la que ens trobem no és gens fàcil. També... és la manera en què s'ha viscut fins ara, o sigui, bueno, ho hem vist en la presentació, més energia volia dir més economia, volia dir més diners, volia dir una millor vida, i així ha funcionat, bueno, des del principi dels temps, no? Llavors, ja no només és una lluita contra les emissions, sinó una lluita contra el que hem entès com a creixement o com a evolució des de que som humans, pràcticament. Hem d'aprendre a que el nostre planeta té uns límits. És a dir, parlem de creixement econòmic i aquestes coses, però clar, el planeta Terra té uns recursos limitats i punto. I són aquells i no hi ha més. Això vol dir que l'economia no pot créixer de manera indefinida, com sempre se'ns ha explicat. Llavors, no és només un canvi de paradigma a nivell energètic, sinó a nivell socioeconòmic. Cal un decreixement de dir, tenim tants recursos, aquests són els recursos, i en aquest sentit no és ja com mirant cap al futur, haurem de pensar en els recursos. Vol dir que si volem quedar-nos dins del grau i mig 2 que es plantegen a l'acord de París, no és només 2030, és que tenim un pressupost d'emissions que potser no ens l'acabem abans, al ritme que anem. Vol dir que, en plan, si les emissions segueixen pujant al nivell d'emissions que fem cada any, vol dir que potser en 7 anys ens l'acabem. I aquestes emissions són també part de les que hem d'invertir, com deies abans, en fer aquesta transició. O sigui, el que se'ns està demanant no és només aquest canvi de sistema energètic, sinó un paradigma completament diferent. Llavors, és un xoc molt important amb les generacions, però és un xoc necessari, perquè és això, no tenim temps, toca ara i punto. I en aquest sentit no podem esperar a unes solucions tecnològiques miraculoses. O sigui, està molt bé invertir en I+D, està molt bé veure quines solucions podem tenir, però
ostres, no podem esperar a que l'energia nuclear de fusió ens solucioni el problema. No podem esperar a tenir unes bateries que siguin meravelloses i amb les que puguem amagatzemar l'energia i no sé què i ja està tot meravellós, o que les ciutats siguin superintel·ligents i que gastin 0,1. No, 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 no es pot. Ja m'agradaria tenir el temps i dir no, no passa res, la tecnologia meravellosa, les universitats, no sé què, ho faran tot. Però no tenim el temps per esperar aquestes solucions. Cal actuar amb el que tenim ara. I ara sobre la taula tenim les coses que s'han presentat i les hem d'utilitzar. I les hem d'utilitzar ara. No podem esperar que siguin millors, que les plaques solars siguin més barates. No. I vosaltres, com a organització, pels objectius teniu vosaltres en concret, quines limitacions teniu, sentiu, per poder desenvolupar-vos més ràpidament? És sobretot, bueno, el que parlaves de la inèrcia, o sigui, és una lluita contra corrent, no només contra governs, sinó també contra empreses, perquè al final parlar de decreixement és molt complicat. És a dir, estem parlant de que l'objectiu d'un país ha de deixar de ser la generació d'un increment del PIB i ha de passar a ser una cura de les persones que viuen en el país i l'ecologia pròpia d'aquell país. Que si aquell, o sigui, hem de passar a fer el focus i dir ostres, quin desastre, el PIB no ha crescut aquest any. A dir, ah, doncs, potser està bé que no decreix, que decreixi el PIB, si això vol dir una millora en les condicions de qualitat de vida, una millora en la manera en què tractem el planeta, etc. I això és un canvi de mentalitat que és molt difícil de tenir. I en aquest sentit, lluitar contra això és complicadíssim. I per això, com deies abans, el 15 de maig tornarem a sortir als carrers de tot el món en la següent vaga global, que esperem que sigui com la del 27 de setembre. Com a espero que us vegi a tots. Oriol, per desenvolupar aquestes comunitats intel·ligents, aquesta energia distribuïda, què us limita? Què ens limita? Per créixer més ràpidament, per evolucionar més ràpidament, l'urgència que tenim. Nosaltres, i ho haig de dir, que ens limita la inèrcia de les empreses. I la inèrcia de les empreses fa que siguem molt lents. No? També ens limita el fet, a vegades, deia l'Ester, no?, d'esperar la regulació. I hi ha moments que estem en un procés que tindríem que anar per davant de la regulació. No podem esperar la regulació perquè les coses van molt més de pressa que no els polítics doncs poden resoldre, no? Potser el fet de que aquest buit polític que hem tingut durant 5 anys potser ens ha anat bé, perquè també donar-nos en compte que, bueno, potser hem de fer coses que no només hem d'esperar els polítics, no? Uh-huh. Llavors, des del punt de vista doncs tecnològic, doncs jo crec que amb la que comencem a veure implantació real de fotovoltaica a la xarxa de distribució, que ens farà accelerar molt més, no? Deies que quin avantatge tens amb el tema de conèixer la mesura? També saps si pots aplicar o no pots aplicar autoconsum, perquè tindràs la curva i sabràs si ho pots fer o no pots fer-ho, quan ho puc fer. Tindràs molt més coneixement per poder prendre decisions. No? Però, en canvi, les mesures que sembla que es podrien prendre a nivell de tarifes de connexió a nivell Espanya, no és evident que afavoreixin les comunitats, no? Com està el tema ara? El tema de les tarifes. Va, el tema de les tarifes... El tema d'adaptar les directives europees, sí, a la legislació espanyola a les directives europees, no? Que sembla que dona molt marge, bueno, però també sembla que la inèrcia del sistema elèctric espanyol igual ens porta un model molt centralitzat. Sí que és veritat que aquesta última directiva s'ha transposat molt ràpida. O sigui, normalment, per exemple, una cosa que les competències del Ministeri paguen a la CNMC, que va ser de l'any passat, això és una directiva que em sembla que venia de l'any 2000 o del 2001 i s'ha fet ara, no? En canvi, aquesta sí que s'ha fet bastant ràpida. Jo crec que anem bastant, en aquest sentit, a nivell de directiva no anem per darrere actualment. Si segurament si hi hagués un canvi de govern suposaria un retrocés, però amb el govern actual i la gent que hi ha a l'IDAE, i això jo crec que ho estan impulsant, i ho estan impulsant molt, i amb bastantes ja han aconseguit coses a nivell de regulació que jo creia quasi bé inimaginables. El dels 500 metres, jo m'ho diuen abans de que surt el 244 i dic que això és impossible. No hi ha cap empresa distribuïdora elèctrica
d'ELEC que admeti això. És a dir, que en aquest moment ja tenim el marc legal segur per la... Sí? Sí, sí. A veure, aquí sempre hi ha el tema doncs, de que els peatges s'han definit, els càrrecs està pendent que el defineixi el Ministeri, però jo crec que avui, tal com hi ha ara, sí, hi ha un marc legal per poder desenvolupar l'autoconsum amb tranquil·litat, i jo crec que és un marc legal que ha vingut per quedar-se. O sigui, encara que hi hagués, i et dic aquí, hi ha altres partits polítics que s'han manifestat molt més en contra, però jo crec que no ho farien. I el tema de l'equilibri pressupostari sobre la tarifa, que és un dels problemes bàsics, hi ha gent que diu, no, com que aquí hi haurà autoconsum, la gent no pagarà peatges i això ensorrarà el sistema i això. Jo veig que això no és així, o sigui... Actualment amb tarifa, perdona si m'allargo, però... Sintetitza, va. Sintetitzo, A veure, la tarifa actualment recauda 17.000 milions d'euros per pagar això. Dels 17.000 milions, 7.000 són xarxa i 10.000 són extrapeninsulars, que són quasi 700 milions, i tema de renovables. El tema de renovables anirà caient i d'aquí al 2030 es generarà una bossa de quasi bé 2.000 milions menys que s'hauran de pagar cada any, més el retorn del deute tarifari anterior, que estàs parlant de quasi 4.000 milions. Per tant, encara que hi hagi autoconsum, no t'ho carregaràs, el sistema tarifari, perquè és robust. Sí que hi ha algun indici que el tema del tancament de les nuclears el finançaran amb aquests diners, i algú ho està dient, no? Però no tindria per què tenir un problema de nivell, diguéssim, de tarifa i que impliqués que tinguessin que modificar la regulació actual del 244 per un tema econòmic. Si entrem al 2030, pues, l'estalvi en un tema de tarifes de règim especial, pues, ens anem quasi bé als 6.000 milions. Per tant, està generant una bossa que et permet recuperar, no tenir problemes. Molt bé. Mònica, l'objectiu és que no hi hagi més víctimes i que ningú quedi fora d'aquesta transició. Quins límits tenim perquè aconseguiu els objectius? Sí, la nostra visió en aquest sentit és, o sigui, que ens preocupa molt com està muntat el sistema, no? O sigui, el sobreconsum d'uns es contraposa a un consum insuficient o inadequat d'una gran part de la població. I aquí el que acaba passant és que el problema no és que consumeixis massa mentre ho puguis pagar, no? Però hi ha persones que no ho poden pagar tal com està muntat. Per tant, ens preocupa que amb el model que tenim i les lleis que tenim, el que vol, diguéssim, no? L'elit, l'oligopoli, etc., ja ho coneixem. Sí, la protecció de les persones vulnerables, fem-la sempre i quan no afecti el mercat. I aquesta és la contradicció que tenim. No podem protegir a totes les persones i garantir l'energia com a dret sense confrontar la lògica de mercat i de lucre. Tenim empreses com Endesa que estan guanyant 1.500 milions d'euros a l'any i que envien, o sigui, el passat mes d'agost, setembre, van enviar centenars de cartes a municipis de Catalunya amenaçant que si no es pagava el deute acumulat començarien a tallar. O sigui, una empresa dient, o sigui, avançant que si no es pagaven uns diners se saltaria una llei. O sigui, no? Impensable. I ens preocupa, els límits són que tenim, no sé ben bé què tenim, però el que està clar és que necessitem un poder polític que confronti aquestes grans empreses i que marquem les línies vermelles que aquestes grans empreses no poden tornar a creuar. No només a nivell de talls, sinó a nivell d'assetjament. Moltes persones són assetjades, no només les persones estan en situació de vulnerabilitat, jo no sé si us ha passat algun de vosaltres, trucades de contractes amb una empresa que et vas canviar i, no? I et van trucant, siguis vulnerable o no, però és que a més les persones que estan en situació de vulnerabilitat aquest assetjament el reben d'una manera molt més greu i per tant tot tipus de vulneracions i d'impunitat que aquestes empreses han tingut durant dècades a les que hem de posar fi. Però és una gran limitació perquè no està clar que el poder polític tingui aquesta capacitat. Per tant, hem d'empènyer des de la ciutadania i des del control social perquè això sigui possible. I a més del control del sistema polític, el sistema judicial ajuda?
Nosaltres pensem que les lleis són mecanismes, són eines que poden ajudar-nos a protegir drets, clar que sí, però tenen també les seves limitacions. Nosaltres ja defensava, o sigui, era impensable fa 5 anys poder aturar talls i que persones que no estiguessin pagant els seus subministraments perquè estaven en situació de vulnerabilitat poguessin fer-ho. Era impensable i ara ningú pensaria que podríem actuar d'una altra manera. Però creiem que ens hem d'avançar i que, igual que en el seu moment demanàvem que no hi hagués talls, tot i que no teníem una llei com la 24/2015, ara pensem, el que deia abans, que les qüestions no resoltes, com el deute acumulat de les famílies o persones que estan ocupant un habitatge que de vegades és el mateix habitatge del qual van ser desnonades, puguin tenir un accés segur a l'energia, no només segur per elles, sinó per la resta de veïnes. Això són coses que ara mateix la legislació no preveu, però que ens hem d'ocupar d'obrir les finestres i de poder imaginar aquests models mentre no podem aprovar noves lleis, perquè si no tota l'estona ens regirem per una lògica de legalitat quan ja tenim arguments legítims que ens permetrien impulsar des de la valentia totes aquestes iniciatives. No? Per tant, és un tema de valentia política? No només, dic, mentre no podem aprovar noves lleis, necessitem polítics valents i ciutadania que els empenyi, perquè si no, no ho aconseguirem. Molt bé. Lourdes? Què t'explico? Què us limita? Què ens limita per la sobirania col·lectiva de l'energia a partir de comunitats amb participació de tothom? M'he fet una llista, potser és una mica desordenada. Breu, llista. Bueno, primer que tenim una llei del sector elèctric en el qual l'energia encara és un servei econòmic d'interès general i no és un servei públic, i per tant hi ha aquest problema que afecta el dret a l'energia i que afecta a qui controla la transició energètica i a l'emergència climàtica. Després que tenim un problema d'inèrcia, com també hem dit moltes vegades, no? que continuem en aquest model fòssil centralitzat doncs perquè interessa treure les escorrialles del model fòssil, no? A les empreses que estan en el control i controlar també la transició. I aquesta inèrcia al canvi doncs és molt difícil de vèncer. No? Tenim que... Bueno, llavors, tenim aquesta connivència també entre aquestes empreses i el poder polític que també fa difícil veure com fem aquesta desvinculació de canvi de lleis, me refereixo. El control, en el cas de Catalunya, d'Endesa, de la part de distribució elèctrica, per exemple. Després, el sistema democràtic, que és un sistema democràtic de la democràcia liberal en el qual la participació ciutadana és simbòlica, en el qual la presència dels lobbies està també dintre dels processos de participació i, per tant, el pes de la ciutadania normal dintre dels processos de democràcia que contempla el sistema és molt millorable. Després que a nivell de Catalunya no tenim les competències totals sobre el model energètic, sinó que estan a nivell de l'Estat espanyol i, per exemple, una cosa que sortia a la llei de canvi climàtic que era la penalització del sobreconsum energètic, doncs va saltar perquè no podem nosaltres modificar les tarifes energètiques des d'aquí. També creiem que està molt bé aquest debat que s'ha fet aquí, perquè és un debat molt transversal i que necessitem més debats públics sobre realment les necessitats de les persones que són compatibles amb un manteniment del planeta i de la vida, sobre quines són les necessitats creades i quines són les necessitats reals i delimitar-ho col·lectivament. Això ha de ser un debat que trobem que està faltant. Un debat també sobre el territori, sobre quin serà la magnitud d'aquestes... No? Com serà aquest model, quin tamany han de tenir aquestes plantes eòliques, aquestes plantes solars, com serà aquest model amb el territori. Pensar també en la capacitat del territori de decidir, de la sobirania local. O sigui, falten debats també, falten debats... Però, en canvi, una de les conclusions clares d'ahir és que ja hem parlat molt i que el que ara cal és acció. Sí. Quines accions concretes vosaltres impulsaríeu ja? Bueno, o sigui, espera un moment.
perquè crec que si no es fa, som molts i podem també tenir en paral·lel un debat, si no es fa un debat sobre sobre model econòmic, sobre necessitats i sobre on posem el focus, sobre el decreixement, sobre on es posa el focus, si en el capital o en la vida, si no tenim aquest debat, empenyats per l'urgència, hem de fer una transició, diguem, tecnològica, però hem de tenir en paral·lel aquest debat, jo crec. Per tant, jo crec que falta aquest debat i que estaria molt bé tenir-ho i que ens apuntem si algú l'organitza. Doncs... I després que falta massa crítica, falta el que diu la consciència crítica ciutadana de que cal un canvi i la dificultat de comunicar un tema molt complex en un món bastant simplista i banalitzat. Molt bé. Doncs ara, si us sembla, hem fet ja tres rondes de tots vosaltres. Ha passat una hora, ens queda una abans del més important, que diria el Santi, que és anar a dinar. I aleshores us proposo que obrim un torn de paraules de tothom amb tothom, entre vosaltres, el que us hagi quedat per dir al pub, debat que vulgueu tenir, preguntes o aportacions que puguin sortir des de la platea. Primer la taula i després el públic. Alguna cosa us queda urgent per dir? No? Doncs, ui, moltes mans. El primer que he vist és el Francesc i després sou molts. I cap a on? Us proposo que tothom fem un esforç de ser molt breus, perquè com més breus siguem... El primer és el Francesc i després hi ha com 10 mans que s'han aixecat. O sigui que he perdut la capacitat de gestió. Francesc ha aixecat dues. El que sí que us proposo que siguem telegràfics tots, perquè així serà un debat molt més interessant, molt menys monòton i es podrem aportar molt més. Si aquest debat no és ni monòton ni fora de contorn. Penso que avui hem obert la caixa de Pandora, perquè som tots una colla de subversius. Tot el que proposem aquí està contra la llei o, si no, contra el sentit comú general. Jo crec que tindríem que, igual que estem reclamant una legislació per l'eutanàsia i per a molts altres drets que tenim, que els podem utilitzar o els podem utilitzar, però el cas és que tenim que tenir-los per poder-los exercitar si és que és necessari, jo crec que necessitem, m'ha suggerit la idea, que ja la tenia en mente, però l'ha confirmada la Lourdes, jo crec que necessitem un tribunal penal internacional que defensi els drets que té la natura dels efectes biofísics que amb les nostres travessures estem portant a terme. Si no, comencem per això. I em sembla que, per sintetitzar, perquè això és una cosa molt àmplia, jo crec que fins que l'aigua, l'aire i la terra no siguin declarats subjectes de dret, això no prosperarà. Bueno, l'extensió de la raça humana, ja m'apoyo a la tesi de l'Alim Margulis i de la idea que hi va portar també el company doncs, Jordi, que potser no som tan males persones com el que som. El que passa que ens tenim que limitar també i tenir consciència de que hem evolucionat, però sobre nosaltres tenim tota la història de l'evolució. Una evolució que ens recorda que en el centre del nostre cervell encara tenim un cervell antidiluvià, que seria el derivat dels rèptils. I si la corona aquesta del neocòrtex doncs no supera aquesta eventualitat biològica, no anem bé. Però jo crec que ha arribat el moment en què, bueno, i d'això puc demostrar un fet. No fa gaires dies, que ha tingut molt poca publicitat, el govern holandès, més bé dir, la judicaria holandesa, ha condonat a l'Estat sense poder apel·lar, que tenen que reduir per seguretat nacional el 25% del CO2 a partir de l'any 1990. Cert, cert. Això ha passat a la Unió Europea i sembla que ha passat així desapercebut perquè no deu interessar massa, que tampoc se li doni comunicació. Merci. Afegir mentre algú aixeca la mà, perquè heu aixecat mil mans i no sé qui va primer. Perdoneu una cosa, heu aixecat tantes mans que hem perdut el fil. Sí. Ho farem, començarem per ordre de davant enrere, per una qüestió mentre de justícia. Mentre el Santi es desplaça, en relació a això que deies, Francesc, aportar que ja hi ha jurisprudència a la Unió Europea que permet posar a presó
els funcionaris que no compleixin les normatives sobre contaminació atmosfèrica. També afegir que també hi ha jurisprudència en el sentit de judicis a totes les empreses de combustibles fòssils com ExxonMobil o British Petroleum, que van amagar que sabien del canvi climàtic tant enrere com en els anys 60 i que van amagar els testos. Molt bé, Santi, tens tu mana. Vinga. Hola, Pep Centelles. Una pregunta telegràfica a l'Oriol. El hub de dades... I està pensat en un operador neutre de dades, de que pugui ser d'accés públic a través d'un mecanisme d'un operador neutre. I una pregunta no tan telegràfica és la següent. Ha dominat en el panorama d'ahir i d'avui la paraula inèrcia, la paraula consciència social o la consciència dels polítics. I realment, si ens mirem els programes de les eleccions, això de l'energia i la transició energètica està amb lletra petita si és que hi és. No surt en cap discurs, o quasi bé, gairebé en cap. Si ens mirem fredament el tema, i també parlem aquí, hi ha molta gent tècnica que parla de les lleis de la termodinàmica i dels principis bàsics, però hi ha un que encara és anterior de la termodinàmica, no? Que és el principi de l'embat de la inèrcia. Qualsevol canvi necessita una força que l'impulsi. I llavors, per això parlem de la inèrcia, el canvi, i tots els canvis tenen... Llavors, si ens analitzem la transició energètica, diem quines forces impulsen aquest canvi. Tot canvi, les forces són o de pastanaga, estímuls, o de garrotada. Si ens mirem el melic que nosaltres mateixos, només fem servir la garrotada, la por del canvi climàtic, i ho deixo aquí pendent, generar canvis per la por és reaccionari i porta al feixisme. És una afirmació ràpida, la deixo per reflexionar. Llavors, a mi el que m'interessen són els driving force, els impulsos que siguin positius. Jo el que veig més positiu en termes de polítiques públiques és el de generació d'ocupació. Perquè ha sortit aquí des de l'instal·lador que és FP, o l'instal·ladora que és FP, fins a la recerca... de la nanotecnologia, que és el màxim nivell, hi ha un ventall i un potencial de generar ocupació, que és redistribució, que és una riquesa, etc. I una ocupació digna, qualificada i localitzada, perquè l'instal·lador estarà a Porreig i a Berga. Va, llavors, com per potenciar aquest estímul positiu, un dels suggeriments que faig, en els organitzadors del Congrés és que l'any que ve la temàtica sigui energia i generació de llocs d'ocupació. Gràcies, Pep. Mentre es desplaça el Santi... S'ha quedat petit a la taula. Mentre el Santi es desplaça, afegir que segons el sector en aquest moment hi ha un filó de llocs d'ocupació de qualitat en aquest moment a Catalunya de 20.000 llocs de treball d'instal·lacions de renovables que no hi ha capacitat de cobrir. Sí, no hi ha capacitat. Jordi. Digues. Jordi. Tu. Sí, bon dia. Perdó. Hub, ho contesto ràpid. Sí, perdó. Sí, serà una plataforma transparent que accedirà a la base de dades de cada una de les distribuïdores i podràs veure les teves dades o les dades agregades en el cas que sigui un multipunt. O sigui, per dir un concepte, serà com un rumbo, diguéssim, o una tràpola o no sé què, que anirà a atacar les bases de dades i serà neutre. Molt bé. Tu? Sí, bon dia, Francesc Bonveí, del grup Energia i Territori d'aquesta casa. Agafant el fil on tu l'has deixat en el teu resum de la jornada d'ahir, Jordi, que deies doncs, que calien mesures polítiques urgents. Després, aquí, de la taula, s'ha doncs, parlat de si empoderament, de si les participacions d'aquestes... maquillades. Jo, una proposta pel mateix congrés, sigui el proper congrés, o fins i tot potser vista la urgència, convindria que féssim alguna cosa, un seminari o algo, sobre governança. Governança, en principi, del sistema energètic, o aquest seria el pretext, però també governança de tots els altres estaments que realment tenen una gran... implicació o són responsables
de la situació actual. Doncs, al capdavall legislen, el poder legisla, i també hem vist que moltes vegades s'ha dit la legislació aquesta no segueix el ritme, el mateix ritme que requereix la realitat. No? Per tant, això seria algo que hauríem de fer. Llavors, l'altre problema, o que s'hauria de procurar de fer, és que el que és les conclusions que s'arriben aquí, però això, els de comunicació, com això arriba, diguéssim, al públic. No? Sí, perquè, esclar, hi haurà unes conclusions del Congrés que es faran públiques. Molt bé. No, perquè l'altra qüestió és que en els mitjans, qui domina el discurs? Els que ens paguen la publicitat dels mitjans, o no? Vull dir que no, moltes vegades arribem aquí a conclusions magnífiques, però que després costa moltíssim de que això... No t'ho pots arribar ni a creure. Ja, ja. Bé, sobre un comentari només, sobre... O sigui, això és una proposta, hem de fer alguna cosa de governança, aquí. Després, sobre el mateix congrés d'enguany, ahir es va parlar que calien iniciatives, això que està de moda, no? del bottom-up, sí. No? Perquè per les limitacions del poder i tot i de més. Llavors jo crec que aquest matí s'ha vist tot un bon recull d'iniciatives justament que venen des de baix. I en aquest sentit jo crec que el Congrés pot felicitar de justament haver donat visibilitat a aquestes iniciatives. Ara, parlant de poder, tornar, el poder s'arrabassa, eh? Vull dir que... El poder què? El poder energètic, polític i demés, s'ha de tenir present que s'arrabassa, perquè el poder, no, el qui el té, no el cedeix mai. Clar, eh? Clar. Sí, sí. D'acord. El meu nom és Xufré. Un comentari a la relació de lo que ells va tractar. Ja ho ha dit aquí l'amic, però si es pogués reordenar partint de les coses que poden ser, diríem, ètiques, principis i després els missatges concrets que requereixen doncs, una actuació urgent i una actuació a mig o a llarg termini. És a dir, molt bé, diríem, aquesta relació ha estat, diríem, és molt meritòria perquè resumir 12 hores de reunió doncs no és una tasca fàcil. Després, un comentari en relació a la distribució, a la generació distribuïda, i també potser a la relació. He trobat a faltar, i crec que això ho acceptem tots, que el treballar amb xarxa que has comentat, aquesta xarxa de quin tamany és? Perquè jo crec que és mundial. De generació distribuïda parles? La xarxa, és a dir, el compartir i el repartir potser tasques que fetes, diríem, cadascú pel seu cantó, tothom repetint la mateixa activitat. Però perdona, jo no t'entenc. Parles de xarxes de generació elèctrica distribuïda? No, parles de xarxes socials? Sí, perdó. És que he tirat enrere. Em referia un altre cop a la relació. Aha. Que al treballar amb xarxa he trobat a faltar el que hi hagi un contacte, diríem, a nivell, diríem, peninsular i a nivell potser internacional. És a dir, hi ha iniciatives que estan duent-se a terme a fora que poden ser fàcilment, o poden ser almenys, estalviar feina que ja està feta i recollir, diríem, els avanços que altres hagin evident, fet. Evident. És a dir, em sembla que aquesta referència seria interessant introduir-la. I respecte a això, ara vaig a la generació distribuïda. Efectivament, doncs, aquest és un tema complex perquè el que fa, com tots entenem, és que l'energia pot tenir dos sentits de circulació, quan habitualment en té un únic, que és des de la generació, transport, distribució i utilització. Clar, això planteja una quantitat de novetats perquè les xarxes doncs, han d'estar dissenyades perquè puguin actuar de manera eficient tant davant d'incidències normals com d'incidents que hi puguin haver i que requereixi l'actuació de proteccions, de maniobres, etc. Després també hi ha un altre aspecte i és que aquesta generació distribuïda requereix una planificació molt completa de que hi hagi
centres de generació, unitats d'emmagatzemament distribuïdes en proximitat i també hi ha el tema de l'energia reactiva, que aleshores aquesta energia reactiva el millor és compensar-la el més pròxim possible localment a la xarxa. Llavors, tot això és què requereix? És a dir, per la informació que jo he pogut obtenir, en aquest moment hi ha diferents pràctiques a nivell mundial que el que fan són exàmens, diríem, instal·lacions pilot que potser aquesta seria una iniciativa a promoure, però és clar, això no és una empresa elèctrica. Promoure fer instal·lacions pilot. Mana? Promoure fer instal·lacions pilot. Una instal·lacions pilot d'energia de generació distribuïda. A fora això ho han fet, per exemple, amb urbanitzacions, a Finlàndia hi ha el cas d'unes illes que han fet el disseny de la xarxa ja adaptat a aquesta generació distribuïda, és a dir, promoure el que es conegui tota la problemàtica de l'explotació d'aquestes instal·lacions a partir d'instal·lacions pilot. I després un comentari últim és, respecte a la pobresa energètica, hi ha un factor que jo sempre m'ha semblat una mica, diguem, singular, i és que trobo, és una opinió personal, que resoldre els temes de pobresa energètica a través de la xarxa elèctrica em sembla que no és del tot eficient quan es tracta d'aspectes, diríem, relacionats amb el confort. Tant, sobretot la calefacció, promoure que la calefacció en les famílies o els llocs on no tinguin prou capacitat econòmica l'hagin de resoldre a través de la xarxa, i aquí seria dir quina contribució fa el gas i quina contribució hi pot fer el butà per resoldre aquests casos que són els que, des d'un punt de vista, diguem, de salut, són els més immediats, no? Perquè la gent, diríem, a l'hivern té fred i es pot... No entenc la proposta. O sigui, en concret... Centrar-se en el gas i no tant en l'electricitat, no? També per la pobresa? Mana? Que si no t'entens malament, proposes que per afrontar la pobresa... Proposo que els temes d'energia tèrmica, la solució elèctrica no sigui l'única i la prioritat. Per la pobresa energètica. I res més. Que podria ser més eficient per afrontar la pobresa energètica, afrontar-ho en perspectiva gas que en perspectiva electricitat. No? Però contesto ara o entenc contesta, que estem esperant, contesta, eh? Sí. No, contesta, fem obert, fem tot i sí? Premi. Sí, contesta. Bueno, vull dir, és que jo crec que el que no podem fer és plantejar receptes tancades a persones que ja d'entrada tampoc tenen opció. Llavors, és igual que quan s'intenta plantejar que les persones amb situació de vulnerabilitat han de ser justament elles les que canviïn no, l'eficiència de les seves llars, no? si ja voldrien. Però és que resulta que no, el model d'ajudes en aquest sentit, no, hi ha ajudes per millorar l'eficiència energètica a les llars, però la majoria d'elles no estan destinades o pensades per als col·lectius especialment vulnerables. I potser qui més es pot permetre fer aquestes renovacions són les llars amb més ingressos. No? Vull dir que es posin butà a gas, que l'experiència que tenim nosaltres a l'Aliança és que cadascú fa el que pot, no? I aquí amb una bombona de gas tira i aquí té una instal·lació, amb una bombona de gas butà ja tiren, però hi ha qui té una instal·lació de gas a casa que no encén mai. I això passa, no? Vull dir que no penso tant, des de l'Aliança no pensem tant en quina ha de ser la solució tècnica, sinó que hem de ser conscients que hi ha persones que no tenen la capacitat d'escollir quina és la millor forma d'energia per tenir un confort a casa. No? Per tant, ja et dic, sí, tenim persones que han optat pel butà perquè tenien una instal·lació a casa que no estaven utilitzant, tenien el gas apagat tot l'hivern, no? Però estaven pagant a Naturgy les factures sense encendre la calefacció. Bueno, vull dir, jo crec que al final és des del realisme plantejar, no, a aquestes persones quines opcions els hi podem oferir, perquè ara mateix moltes d'elles no les tenen. Disculpeu, abuso de això el que té el micròfon. Hi ha països
on tenen clar que la pobresa energètica és una particularitat de la pobresa, de la misèria, eh? I aleshores se soluciona tirant dels pressupostos generals de l'Estat. Clar, nosaltres estem molt en contra d'això. Nosaltres pensem que la pobresa energètica no és un tipus més de pobresa. Pensem que està circumscrita dins del model energètic en el que vivim i ens trobem una vegada i una altra política... Perdoneu, és que escolto parlar algú i m'estic... Sí, sisplau, deixem parlar. Crec que des de això s'ha vist a la Unió Europea, no? Cada país ha impulsat les mesures que li ha semblat, on s'han centrat més en polítiques des de l'àmbit social, no? A pagar factures, etc., i d'altres amb l'aspecte de l'eficiència energètica, no? I òbviament depèn del context de cada país. Però una mica, en general, el que trobàvem fent aquest anàlisi és que sobretot ens hem centrat en dos factors, i la pobresa energètica en té tres. L'eficiència de les llars n'és un, els ingressos de les famílies n'és un altre, però no s'està afrontant el tema dels preus d'energia. Per tant, només afrontem la pobresa energètica des dels dos factors que res tenen a veure amb les grans empreses que marquen aquests preus, no? Per tant, clar que una renda garantida pot ajudar la gent a pagar millor les seves factures, però volem que amb renda garantida es paguin factures injustes? Segurament no volem això, i segurament això no contribueix a acabar amb l'emergència climàtica, ni és una qüestió de justícia social ni climàtica, no? Per tant, bueno, sí, està, la cosa està xunga. Jo a vegades, i potser entrem en un debat, però jo, per mi són dues coses, una cosa és l'emergència climàtica i l'altra és la pobresa energètica. Són dues coses que les haurien de separar, i quan tu bé dius, a vegades es planteja com una sola cosa, farem autoconsum i solucionarem. A mi m'ho va dir un polític, dic, pues t'equivoques, perquè si tu fas l'autoconsum estàs pagant l'energia dels propers 10 anys d'una persona que no la pot pagar avui. Que el confort de pagar energia elèctrica, jo no dic que les elèctriques no guanyem molts diners o pocs, eh? No vull dir això, però al final són 2 euros al dia. Amb 2 euros al dia es té un confort de viure, o sigui, i això és un promig, eh? Vull dir, no és, són 600 euros a l'any de pagar d'energia elèctrica, és el promig que paga a Catalunya un usuari habitual. No és ni més ni... Vull dir que a vegades el problema, i jo estic d'acord amb el Santi, de dir, és un problema de gent que no pot pagar 50 o 60 euros al mes per un servei que és essencial. I és un problema molt greu, i és així. I nosaltres, des de l'empresa particular, hem firmat convenis als ajuntaments i hem fet formacions amb gent que tenen problemes energètics i com mirar d'estalviar, i ho vam fer-ho, i no tinc cap problema de fer-ho i explicar-ho. Però hem d'afrontar que el problema del problema energètic és afrontar gent que no poden pagar 2 euros al dia d'electricitat. I aquest és el problema real. Però per què no els poden pagar? No, aquí, jo no, això sí que no ho sé. Vull dir que hi ha un 80% de les persones que no poden pagar, que no sabem qui són, no les hem identificat, sí, no estan anant a serveis socials i no sabem com trobar-les. Jo aquí sé que no hi entenc, però des del punt de dir... Que afecta més gent de la que pensem, no? Que sí, que jo estic totalment d'acord. I jo quan parlo de... O sigui, totes les dones de l'Aliança, quan ens referim és que sempre parlem de les grans empreses, i nosaltres no estem parlant de... O sigui, és que és incomparable, que sí, les escales. Jo a vegades, per mi, una vegada, quan m'ho van interpel·lar una vegada, dic, les grans empreses que tenien que pagar un 30% d'impost de societats, i això està publicat, igual en paguen un 12 o un 13. Si tu els hi fessis pagar com a polític, i tu ho has dit, que els polítics tinguessin suficient força, i diguéssim, en comptes de pagar el 15% d'impost de societats, i dius, escolta, vostè paga el 17%, ja no dic ni el 30%, amb aquest 2% ho arregles. I els polítics valents tindrien que ser capaços de fer això. Jo estic d'acord, que tindria que ser així. Vull dir que no. Però bueno. A mi m'agradaria fer un apunt, perquè has dit així molt lleugera que una cosa és la justícia social i l'altra cosa és l'emergència climàtica, i no puc estar més en desacord. És a dir, són dues coses que van juntes i són inseparables. O sigui, l'emergència climàtica implica justícia climàtica i la justícia climàtica és justícia social i viceversa. O sigui, quan estem parlant d'un augment de les temperatures, una disrupció en el clima, quines seran les primeres persones afectades?
Quines seran les primeres persones a morir per onades de calor extrema als estius? Doncs les persones que no es puguin pagar l'electricitat per tenir l'aire condicionat a casa. Quines són les primeres persones afectades per temporals com el Glòria que hem viscut fa res i que és conseqüència directa de l'emergència climàtica? Els pagesos de les Terres de l'Ebre, que no són precisament burgesia catalana. Quines són les primeres persones afectades, ja no del canvi climàtic, sinó a nivell històric de canvis climàtics? Doncs estem parlant de persones de l'Àfrica subsahariana que han viscut en els últims anys, però estem parlant de milers i milions de persones que estan patint sequeres com mai han vist i pluges torrencials. I són persones que ja no estan parlant de pobresa energètica perquè no tenen energia. Igual que els habitants de les illes del Pacífic que han d'evacuar països sencers per la pujada del nivell dels mars. Són les persones més vulnerables, les primeres a patir i sobretot les conseqüències més catastròfiques de l'emergència climàtica i, per tant, no es pot parlar de lluitar contra l'emergència climàtica sense incloure la justícia climàtica. Sí. Tanquem una mica aquest debat. Us he dit que m'encanta perquè estic d'acord amb els tres i penso que no és contradictori. Ho puc explicar també. Digues, Oriol. No, perdona, jo crec... No és a nivell personal, és que és una concepció que es té potser dels anys 90 on fer activisme ecologista era com que ja tinc diners i no tinc cap altre tipus d'activisme al que dedicar-me, em dedico a l'ecologisme i a salvar els animals. Doncs això és un concepte que ha evolucionat. No, però... Una cosa és la pobresa energètica... Ara estem al 2020... No parlava de justícia, parlava de pobresa. Ja està. Anem. Sí. Voleu algun apunt final? Algun apunt final sobre aquest debat? No, jo crec que... Sí, val. No el tanqui, Perdó, incís. L'Ester volia fer un apunt, també? Sí, però no això, no aquest tema. Jo volia contestar-li a ell que deia necessitem, potser hem d'aprendre del que s'estan fent a altres països, totalment d'acord, i per què no fem projectes pilots. Nosaltres, com a clúster, ja ho estem intentant. A vegades el que ens costa és qui ens deixa o on fer-los. Per tant, si algú d'aquí ens cedeix a algun lloc, ja tenim les empreses i la capacitat per fer-ho. Per tant, qualsevol... Aquí, vale, doncs quan vulgueu ens reunim i ho parlem i fem un projecte pilot que estaríem encantats de poder-lo fer. Espera, l'Aitor i l'Oriol estan casquillats. Segurament és un procés de realimentació de pobresa i emergència climàtica que es realimenten. No? Estaríem d'acord amb això? Sí, ja continuarem amb el debat, és ja igual. Sí. Molt bé. Hola, jo em dic Maria i sóc geòloga i tinc l'especialitat en geotèrmia. I m'he dedicat molt de temps a fer projectes de recerca amb el capital de la Unió Europea, amb l'ECIT, i diguem que me'n surto a nivell de veure un problema i escriure una cosa com cal. Doncs tu, Mònica, a mi la gent d'Endesa m'ha tombat. Però tombat vol dir tombat. Només he demanat que, com a família nombrosa, tenir tal i tal i tal. O sigui, però si ho he fet amb tots els idiomes del món, però si és molt senzill, però si és així de clar. 2 mesos i m'han tombat. O sigui, ho he acabat fent per tossuda. És a dir, no cal ser pobre, no cal ser una persona que no... No cal. És que aquí hi ha un problema gros, hi ha un lobby que hem de mossegar, perquè és que si no, no ens en sortirem. És que pensem... Totes som afectades. Bon dia. Vaig a fer una pregunta per a la senyoreta Ester, que és que, aviam, suposo que hi ha un consens en què per introduir les energies renovables a la xarxa falta emmagatzematge. Bé. Aleshores, la Unió Europea, a les seves directrius, diu que l'emmagatzematge l'han de fer agents externs al sector. Això vol dir que ni la comercialització, ni la distribució, ni el transport ho han de fer. Llavors, clar, si aquests sectors no estan interessats en posar emmagatzematge, qui el posarà? I una altra pregunta per l'Oriol. Quan parlaves de la circular, suposo que parles de la circular 3/2020 del 15 de gener de la Comissió Nacional del Mercat de la Competència? La circular de... Del 3 del 2020, de fa 15 dies. Aquesta circular, per mi, és enormement complexa perquè, entre altres coses, parla de que el terme potència dels punts de càrrega anirà relacionat amb les quantitats de càrregues que facin. En fi, entre altres moltes coses, he vist enormement complexes. No hi ha que em pensar res més. Gràcies. Bueno, començo contestant.
Jo crec que per posar energies renovables no necessitem l'emmagatzematge sempre. El que necessitem és tenir dades, com deia abans l'Oriol, poder tenir les corbes de demanda versus producció i trobar una sinergia. Podem posar energies renovables a xarxa que sigui a través de fer autogeneració. I les renovables estan a un altre lloc, el que fem és autogeneració, podem fer autoconsum i a partir d'aquí decidir si injectem o no injectem a xarxa. Jo crec que el que hauríem de fer és això, i podríem començar per aquí. Per tant, que l'emmagatzematge no el tinguem, penso que no ha de ser un fre perquè comencem a posar energies renovables. Vale? Llavors, no sé si Oriol, tu veus, en el cas que et toca a tu igual, això, per tant, l'emmagatzematge ha de continuar evolucionant, la tecnologia, però hi ha altres coses que podem fer per utilitzar aquestes energies renovables. Sí, a veure, jo quan estic d'acord amb l'Ester, o sigui, és una qüestió de, o sigui, ara la flexibilitat ens la dona el combustible fòssil des de les centrals. Llavors, aquesta flexibilitat l'hem de tenir en un altre lloc perquè les renovables no ens les poden donar. Llavors, com ho farem? Pues, pot ser amb emmagatzematge o pot ser amb consum i que la gent, per exemple, alguna indústria estigui disposada a dir pues, jo no compro energia perquè tinc un incentiu econòmic que fa que no compri energia, que compri en un moment o compri en un altre, i això pot generar la flexibilitat suficient i, no, i aquí no necessites l'emmagatzematge. Podria fer-ho, podria fer-ho. O sigui, poder-se fer, es pot fer. I amb informació es pot fer. I estic d'acord que la 320 que modifica els PO, el 1011 i tot això, és bastant durida. Sí, però, bueno, però al final, si volem molta possibilitat de gestió, pues s'han de fer aquests POs i aquesta informació perquè flueixi, que són durs de digerir, sí, però són necessaris. Eh? Jo crec que l'únic que no la pot ficar amb si és el distribuïdor. Els comercialitzadors sí, el distribuïdor sí, perquè com que és una activitat regulada no se li permet fer. I en cas de que no hi hagi ningú que ho vulgui fer, el distribuïdor tindrà l'obligació de fer-ho. Però el comercialitzador sí que podria. Comercialitzador és que el que diu la directiva específicament és... Si no hi ha ningú, és... ho podem fer d'una manera. Correcte. Si farà la inversió per 3 o 4 anys... En general la farà activitat privada perquè tindrà interès. No tenen més remei que donar-los accés. I aleshores, si no hi ha sector privat que vulgui posar emmagatzematge, la distribució té dret a posar-lo dret. Però és que aquell punt ja no interessarà ni a la distribució amb diner de tots ni a ningú. Però és en aquests moments ja hi ha punts de càrrega de vehicles elèctrics de pagament. Aviat hi haurà bateries que algú tindrà un model de negoci que en traurà. No, res més. M'agradaria que s'entengués clar. Hi ha una contradicció flagrant amb la importància que té l'emmagatzematge. Si la distribució, que és part integral del sistema d'emmagatzematge, ho ha de ser, a nivell de microxarxes, no té interès. Vull dir, és que a mi m'ho han dit textualment. Miri, nosaltres no volem invertir res ni fer res amb emmagatzematge perquè nosaltres no ho podem. Per tant, i qui ho ha de fer? Ja està, només és això, que és una problemàtica actual. Bones, sóc Antoni Moreno, president de Roblot Team, una entitat que fa activitats per cercar vocacions científico-tecnològics, però amb ètica i valor. Una pregunta molt telegràfica, com demanaves, per a l'Aitor. He vist que estava estudiant a la UPC, per tant, no fa gaires anys estaves per l'escola. Com t'han explicat a primària i a secundària el tema de les energies, i tu que ets jove i amb molt de coneixement, com creus que s'hauria d'explicar a partir d'ara a l'escola? Bé, i és que en aquest sentit em vaig començar a formar en el tema energètic i de canvi climàtic de molt jove, bueno, per interès propi i per... potser traumes de la infància de tenir pares posats en Greenpeace i tal, però
Però bueno, en aquest sentit, jo he tingut certa sort perquè a les escoles on he anat, tant a primària com a secundària, s'ha tocat el tema d'energia i s'ha tocat el tema de canvi climàtic, bueno, una mica de puntetes com es fa amb aquests temes segons l'educació actual, però on realment falta l'educació en aquests temes és a nivell universitari. La UPC va ser la primera universitat de l'Estat en declarar l'emergència climàtica al maig de l'any passat, però tot i així, i no només a la UPC, a totes les universitats públiques, privades, pràcticament de tota Europa, no es toca. Estem parlant que estem formant enginyers, científiques, arquitectes del futur, però no els estem formant en com han d'utilitzar l'energia. Jo la mateixa setmana passada he tingut una classe sobre refinament del petroli. Ha tingut una vessant ètica aquesta classe? No. S'ha tocat alguna cosa de sostenibilitat? No. S'ha tocat alguna cosa d'ecologia? No. I no es toca en cap carrera. Hi ha algunes assignatures que es diuen sostenibilitat, però són bàsicament temes legals, de, per exemple, no pots cremar pneumàtics, això és il·legal, però no anem més enllà. I aquest és el problema, perquè es pot tocar, es pot conscienciar a nivell de primària i a nivell de secundària i a nivell de batxillerats perquè es fa. Es pot conscienciar més? Sí. Es pot anar un pas més enllà? Sí. Però on falta en gran quantitat és a nivell universitari, a nivell de cicles formatius, a nivell d'educació superior, no s'està arribant. I això què vol dir? Que les persones que d'aquí 10 anys s'hauran d'encarregar del sistema actual no estan formades per fer-ho. No estan formades perquè s'ha après el cicle de la combustió, però no s'ha après el cicle de com utilitzar l'energia solar, com utilitzar l'energia eòlica. I aquí és on està el problema, des del meu punt de vista. I bueno, no sé si anava per aquí la pregunta, però vale, pues ja està. Gràcies, Aitor. Bé, hola. Sí? Sent? El meu nom és Gemma Domènech. Jo treballo a la Generalitat en l'àmbit TIC. Jo treballo al Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat i sóc jurista. Val? Doncs, jo he estat ahir, matí i tarda, i avui aquest matí. Em sap greu que sigui l'única persona que cobra un sou públic de la Generalitat que forma part de la gent que us escoltem i que volem copsar la realitat. Ja em va passar l'any passat, que els polítics que havíeu convidat venien, feien la seva xerrada i marxaven. I el problema que jo crec és que necessitem una revolució mental. I sense una revolució mental no podrem afrontar res del que tenim per davant. Perquè avui marxarem a casa, ens en tornarem, penjareu les conclusions, no sé qui les llegirà, però en tot tant, l'any que ve ens tornarem a trobar i tornarem a ser on érem. Haurem ampliat el ventall d'àmbits que trobem, però tots anem sempre al mateix punt. I si dic que sóc jurista és perquè aquesta assimilació que fem de regulació i polítics és una irresponsabilitat que l'hem d'assumir com a pròpia. Perquè quan assimilem regulació i polítics, ho assimilem a cicles electorals. I si assimilem a cicles electorals en un sistema com l'espanyol, que la seva Constitució espanyola diu «Somos un Estado democrático» on no hi ha mandat imperatiu dels nostres representants. És a dir, els programes electorals serveixen per concórrer a les eleccions, no per complir-los. Per tant, si no anem a l'essència de l'estructura sistèmica, molt bé, sistèmica del sistema espanyol, podrem afirmar, com deia l'Oriol, diu... No, aquesta vegada anem per davant, perquè estem molt contents tots perquè tenim una ministra que està molt bé. No, és que tu entres en un hospital, tu mires si els metges estan bé o no estan bé, esperes que facin la millor feina possible. Quan nosaltres portem els nostres fills a les escoles, esperem d'aquell que té la responsabilitat de la prestació del servei públic que sigui excel·lent en la seva funció. No està ben transposada la normativa. És que no està transposada la directiva. No està transposada. La finalitat és com interpretem la normativa comunitària en el nostre sistema. La directiva comunitària, des del 2015, diu
la política energètica de la Unió Europea, i això estic llegint la directiva, política de la Unió Europea, una energia resilient amb una política climàtica prospectiva, és a dir, una unió de l'energia centrada en la ciutadania, és a dir, en les persones, en les que aquests assumeixin la transició energètica, aprofitin les noves tecnologies per reduir les seves factures i participin activament en el mercat i en el que es protegeixi els consumidors vulnerables. O comencem a parlar de drets o ens pensarem que les normatives són correctes. L'Aitor i la Mònica i la Lourdes i l'Oriol i la presidenta del Clúster, i tots els que estem aquí i hem intervingut en ahir com avui, des de baix i des de dalt, tu deies, tots diem el mateix. És cert que no hem de continuar debatent, però sí que és urgent el debat entre tots per acordar allò que volem fer. És a dir, estic d'acord amb la Lourdes de que hem de fer debats, però donem-li un sentit al debat. No debatem per debatre, sinó que ens mirem als ulls i dir, volem fer-ho o no volem fer-ho? Perquè o comencem a parlar de drets, i els drets humans a Monterrey es van redefinir. Hi ha un dret a la vida digna d'energia i calefacció i aigua. Hi ha un dret reconegut a Monterrey, però els drets s'escriuen i els papers ho aguanten tot. Llavors reclamem un tribunal penal, no reclamem tants tribunals. És a dir, tinguem clar i siguem conscients que el dret el tenim. L'únic que necessitem no polítics valents. Si no hi ha persones valentes que es presentin per fer política, que no s'hi presentin. No necessitem polítics valents, necessitem persones valentes que assumir el repte de gestionar la confluència d'allò que tots diem iguals. No és un tema generacional, és un tema de com mirem. La revolució mental és necessària, si no, l'any que ve tornarem a estar aquí. Jo continuaré observant des del final, jo me n'aniré amb les meves mancances, perquè per mi, com a col·lectiu que treballa i cobra un sou del sector públic, m'entristeix participar d'un entorn d'on aquell que permet el problema, que són els nostres representants, no se sent interpel·lat. Perquè no pot ser que demanem al vulnerable energètic que miri si és el gas. No, el problema no és del vulnerable, el problema és d'aquell que ha assumit la responsabilitat de gestionar la cosa pública. I això no se li diu valentia, se li diu valentia a l'hora de presentar-se. Si no ets valent, no et presentis. Però només canviarem entre tots si ara no demanem compromisos, perquè la Greta ha introduït el concepte compromís. Ara demanem compromisos, però sabem el que vol dir compromís. Llistem els drets els tenim, l'únic que necessitem és capacitat de fer la defensa dels drets. I la responsabilitat dels estats, com diuen les directives, és garantir drets. No és fer normes, és garantir drets. Llavors, l'únic que us volia demanar és... No. Gemma, alguna idea a bote pronto sobre com provocar, com desencadenar aquesta revolució mental? Sí, fer unes conclusions del Congrés que siguin compartides, és a dir, que no sigui aquest diu això o aquest diu l'altre, perquè no ens en podem anar a casa, que jo dic això, la Lourdes diu això i l'Aitor diu això. És a dir, la conscienciació no és sobre emergència o sobre clima, la conscienciació és sobre concepte de ciutadania i de democràcia, que és el que l'Aitor d'alguna manera diu, jo ho he patit a casa perquè és d'acció social, d'acció. Ell ha tingut uns pares que són de... Per tant, concret, fer unes conclusions compartides en què realment siguin conclusions d'acció. Compromís del Congrés d'Energia de Catalunya, que en principi interpel·la no només els que parlen, sinó els que formen part d'aquest congrés, que som els assistents també, i aquells que no han pogut venir perquè potser no sabien que anaven amb ells. Però, en el fons, és
un congrés amb unes conclusions d'acció i de calendaris. I accions concretes els hi demanaves amb ells. Doncs jo també ho demano en el congrés. Acció moltíssimes concreta. Gràcies. Quedes convidada a la comissió de conclusions. Disculpeu, per al·lusions al congrés, això venia al final. Com seguirà això? O sigui, quina era la intenció del congrés? I ho vam declarar, era crear criteris. Nosaltres estem per l'acció. Hi haurà unes conclusions que seran treballades. Esteu registrats, esteu apuntats, tots tenim els vostres correus, no us en amagueu. Quan rebeu un correu que posi Coenercat, llegiu-lo, els altres, però el de Coenercat, què passarà en els propers dies? Us preguntarem com ha anat, de què hauria d'anar el de l'any que ve, i llavors començarem a circular el document que ens prepara el Jordi, que són... El amb document, la Gemma. El document que serà el que ha llegit, comprimit, però que voldrem afegir-hi les visions de tothom. No recordo la data, fa uns 6 mesos es va publicar un manifest del Club de Roma que resumia dient Generalitat, posa't i fes alguna cosa. El primer moment en què voldrem fer públic el resultat d'aquest congrés és en l'aniversari d'aquell manifest. Com serà, com pensem que serà el congrés de l'any que ve? Per dir que el d'aquest no ha sigut un fracàs. Serà, l'any que ve començarem dient, que s'ha fet, quines accions s'han fet al llarg d'aquest any. Si l'any que ve, el primer dia, em veieu allà i dic, hòstia, no sé què fem aquí, doncs no haurem anat bé. Ha de provocar acció. I l'any que ve què? Aquest any, vaja, estem encantadíssims de les taules i dels assistents. I en Jordi deia, l'any que ve vindran filòsofs. Bueno, és una opció, hòstia, els pensadors, les pensadores, hem d'escoltar. Doncs, bueno, és una primera proposta. Però serà, el Congrés es mobilitzarà perquè hi hagi acció. Perquè, com dèiem ahir, aquests dies hem vist els últims powerpoints de la història. Ja està, ja ens ho hem explicat, ja ens ho sabem. I els que venim aquí, casualment, ja ho sabem. Vull dir, aquí això ha sigut una comunió, ha sigut, perdoneu, una missa, on l'oficiant ens ha portat a tots el mantra que tots sabíem. Vull dir, hem descobert algunes coses amb la ciència, però, hòstia, ja estàvem alineats. Per tant, diu, i a partir d'aquí què? Doncs a partir d'aquí, mambo. Perdoneu, seguim. Va. Jo ara ficaré una mica de discrepància en aquesta... Perquè, no, em dona la sensació de que hi ha com una aura de que estem tots d'acord i jo posaré una mica l'èmfasi en el que crec que s'ha tancat una mica en fals abans, perquè jo crec que hi ha una discrepància de fons important que jo anava com a proposar d'intentar potser el proper congrés d'enfocar-ho cap allà, no? I a més de filòsofs, proposar potser algú que ens vingui a parlar de política econòmica. Què vol dir això, no? Per què ho dic això? Perquè el tema aquest de qui gestiona, si és l'Estat o què, això és una cosa cabdal, que jo crec que està a la mèdula espinal del problema que tenim. Això és ideològic, i això ja ho dic, que començo per aquí, no? Per què? Perquè a mi quan m'ha sonat això de dir no, això és l'Estat que ha de pagar a qui no pot pagar, quan estem dient això i no estem problematitzant tot el que porta darrere aquest oligopoli energètic, a mi m'ha ressonat com el discurs que tenen les empreses d'assegurances privades de sanitat dels Estats Units per justificar per què la sanitat no ha de ser pública. No? Perquè no gestiona bé, això l'Estat, doncs, qui li doni una ajudeta ja pagarà el seu servei mèdic. No? Per què l'energia ens costa veure que és una cosa tan bàsica de l'economia i del poder? El problema de tenir privatitzat una qüestió com l'energia, el sistema energètic, en aquest oligopoli, que sabem que hi ha portes giratòries, que hi ha un lobby brutal que afecta molt capdalment al quin sistema econòmic i social tenim. Jo crec que aquí és un punt de discrepància, potser, i d'aprofundir en debatre-ho. Per què ho dic, això? No només pel tema, podem ficar-nos a nivell marxista, de medios de producció i quin major medio de producció hi ha que l'energia, sinó també en el tema de que jo crec que hem de passar
de qüestionar el mercat en qüestions bàsiques, com per exemple el tema d'energia i tota l'associació amb els impactes ambientals. I passar d'un model de taxes i de com fem que no consumim més del compte des d'un punt de vista a través del mercat, a un punt de vista donar-li la volta i parlar de pressupostos. Aquesta és una altra lògica de com gestionar una economia, no? Nosaltres podem parlar, i això quan el Mario ho va presentar molt ràpid, però nosaltres una mica tots els anàlisis que fem de no és només què emetim i què consumim, sinó és què fem amb això. I aquest és el debat polític. El debat polític que no ens posarem d'acord, i per això és polític, perquè entre els valors, i cadascú té els valors diferents, i aquí ens on hem de bregar, i aquí necessitem pensar quines eines necessitem per tenir aquests debats, perquè no s'estem tenint. Jo cada cop, o sigui, porto molts anys fent recerca i me n'adono cada cop que no polititzem els temes. I els polítics tendeixen a ficar-ho sota ja ho diré, sota safates, no safates, com es diu això? Alfombres tècniques, no? Vaig amb el tema d'eficiència. El tema d'eficiència, hem fet un parell d'articles, fa poc. El tema d'eficiència és una cosa que sembla com que és una cosa tècnica i que no està polititzada. Què vol dir que sigui una, per exemple, una llar molt eficient? Que estigui molt ben aïllada, que tingui uns electrodomèstics supereficients? Potser no és més eficient que ho comparteixen 10 persones? Ah, no, això no ho podem dir, que és més eficient que això, que direm, que subvencionarem als pisos patera o què? Oh, doncs això també és eficient, eh? El pobre també és eficient, consumeix més energia perquè comparteix moltes coses. Ah, però això políticament no és acceptable, llavors no interessa ni a les empreses ni a ningú dir que això és eficient. Home, doncs potser això és eficient i això és potser el que hauríem d'estar pensant, de com reduir consum a que altera la nostra vida, no? D'una forma que no ens agrada, però és el tema que hem de fer. Llavors, per què torno una mica la idea? Jo crec que hauríem de començar a parlar de pressupostos en el sentit de dir quins són els consums energètics, d'on venen i per què. Llavors, amb aquesta idea de pressupostos xocarem amb moltes coses. Xocarem en que les dades desagregades no les tenim perquè com la gestió de l'electricitat o dels consums de gasos són privades, això és un secreto d'estat, bueno, això són dels ciutadans, tots aquests problemes que hi ha per si vols començar a fer no? Comparar les curves de producció amb curves de demanda, oi, estos datos es que no puede ser, pero el mercado te has topado, no? Llavors, si volem, dius, llavors l'administració, la política, com pot gestionar l'energia i la qüestió energètica, la justícia energètica, si no té les dades? Com podem fer-ho els acadèmics quan fem recerca per intentar fer això? Si ens topem, diu, no hay datos. Llavors, dius, bueno, entonces, com puc posar evidències sobre qüestions clau o com poder desenvolupar eines per poder fer aquests debats que considerem importants si ens topem aquí. No? I jo crec que és superimportant intentar identificar aquestes eines o elements que ens puguin polititzar el problema, de portar-nos aquest debat moral i ètic i polític que no estarem d'acord. Jo crec, aquest seria una mica el meu punt, perquè jo crec que aquí és cabdal i és el que hauríem de discutir. Ja m'enrotllo més, perdó. Jo voldria afegir que no veig on està la discrepància. Perdó, un segon. Havíem demanat intervencions telegràfiques. Sí, sí. A l'Institut ha obert avui per nosaltres. Hi ha personal que està aquí per nosaltres. I a les 2 en punt... 15 minuts. Correcte. I a les, això s'acaba a les 2 en punt. Supertelegràfiques. Bon dia, bona tarda. Soc Enric, de la comarca de la Selva, comarca gironines, Cablanes, i soc voluntari energètic. Tinc dues preguntes i vaig lligat una mica amb la línia de la Gemma i l'altra companya anterior, però per la taula són l'Oriol, que és el món de la distribució. Quina confiança puc tindre amb el sector de la distribució i les administracions amb els incompliments, per exemple, les normatives europees amb el tema dels contractes de la gestió dels equips de mesura. Per exemple, és a dir, no compleix les normatives europees. Que ens hem estat parlant de les lleis de dades i altres temes que tampoc compleixen. L'altra pregunta que ha fet la meva comarca per segona vegada a la Selva és la caiguda de les torres d'alta tensió per efectes canvis climàtics. El 2010 per les nevades i ara pel temporal de la Glòria. El 2010 la Red Elèctrica i diguem Endesa també es va comprometre a fer els canvis oportuns i els manteniments i al cap de 10 anys un altre problema climàtic tornem al mateix problema.
És a dir, a comarques gironines tenim aquest problema. I la tercera pregunta seria, les que va lligat també una mica amb el tema de la pobresa energètica, i aquí a la xarxa també, jo, tindrien de potenciar les autoritzacions energètiques a tots els àmbits, des del municipal i els altres sectors. I cada vegada que hi hagi un compliment de les empreses de distribució o comercialitzadores, es podria beneficiar per temes de pobresa energètica. Gràcies. Queden 12 minuts. 12 minuts ja puc, puc dir alguna cosa? Els dos últims, si sou telegràfics, estareu convidats a l'any que ve. Eh? Puc dir, puc contestar? Sí, amb un plus de minuts. Telegràfic. Sí, però molt telegràfic perquè ens queden 12 minuts. Sí. Hem de deixar el local d'aquí 12 minuts. Molt telegràfic. Començo? Responeu després en bateria? Sí. Una ronda final, sí. Sí, vale. Ja bé. Sí. Si vale, pues una pregunta més, respostes telegràfiques, i si queda temps per alguna més, farem. Vale. Ràpid, sisplau. Estem davant d'un repte històric que té components qualitatives, de canvi cultural, de canvi de model productiu, etcètera, etcètera, però té també reptes importants quantitatius. I per tant hem de posar xifres a les coses per saber la magnitud de la tragèdia. No pot ser que diguem que l'any 2030 volem tancar les nuclears si no som coherents i no generem l'energia amb les instal·lacions amb la potència apropiada. Les nuclears representen 3.000 megawatts de potència treballant 8.000 hores i això seria un equivalent en potència d'energies renovables de 15.000 a 20.000 megawatts de potència, d'aquí el 2030. Per tant, jo proposo que l'any que ve, quan comenci el Congrés, comenci dient quina potència d'energia renovable s'ha instal·lat a Catalunya l'any 2020. El 2018 va ser d'un megawatt, més o menys. Per tant, això ens dona una idea del repte. Perquè si tanquem les nuclears al 30 i no fem els deures, l'energia ens vindrà bé de les nuclears franceses. Quina paradoxa! Trencarem nuclears i ens alimentarem de nuclears franceses. O bé de les plantes fotovoltaiques espanyoles, de les plantes d'energies renovables espanyoles, seguint un model centralitzat, no participatiu, que reforça l'oligopoli. Correcte. Per tant, hem de ser coherents. I les xifres pel 2040-2050 és que hem d'ocupar 60.000 hectàrees i no s'és coherent determinats moviments ecologistes, paisatgistes, istes, que diuen que estan per les renovables, però que l'hora que ocupes una hectàrea de sol en un territori, aixequen el crit. D'acord. Per tant, tenim un repte quantitatiu importantíssim que hi hem de fer front, i per fer front ho hem de fer des de baix a través de models participatius i descentralitzats des de la base territorial dels municipis. Correcte. 10 minuts, ens queden per deixar el local. Ah, l'ultimíssima. Serà telegràfica. Vinga. Perquè bueno, sóc el Francesc Rentós de la Universitat Politècnica de Catalunya. Fot-li, Francesc. I la intervenció última m'ha agradat molt i la subscribeixo 100%. També m'agrada molt la revolució mental i la bassa d'oli que ha estat aquest congrés. Que això, no has dit l'expressió bassa d'oli, però ja quasi ho has dit. Okay. Llavors, sí que us vull dir, pensant en l'any que ve, us vull ensenyar una mica el que tinc jo, potser d'atípic, perquè jo he treballat 40 anys en el món de la recerca i de l'àmbit nuclear, a satisfacció, amb honestedat, criteri, i us volia fer recordar doncs, que apenes se'ns dona la paraula en aquests que som econoclears, ens diu algú. O sigui que apoyem el 98% de les coses que esteu dient, estem per la vida digna i pensem que el camí de la sostenibilitat energètica passa a la curta per una utilització intel·ligent i ecològica de les centrals nuclears. Aquesta utilització és limitada en el temps, sempre podem dir que les nuclears no són per sempre, però déu-n'hi-do l'important que ha de ser i resol... Ja se n'ha anat. Resol una mica la pregunta d'ell i després doncs, resol una mica aquesta,
els tècnics d'aquesta àrea a vegades estem una mica assenyalats com si fóssim còmplices del centralisme, del maltractament, i no té res d'això. Hi ha moltes maneres de ser sostenible utilitzant intel·ligentment aquest punt. Moltes gràcies. Gràcies, Francesc. Queden 7 minuts. Rapidíssimament la taula, molt telegràfics tots. Mal. O tots, qui tingui alguna cosa a dir nou, si no hi ha res a nou a dir, no cal parlar. No, és que volia dir que realment el plantejament que estem fent, o que crec que és revolucionari, és canviar el focus a posar la vida al centre, i que això és un debat que hauríem de tenir i que crec que és un debat substancial i que aquesta és una proposta de debat que volem tenir. I després que és veritat que la política no són els cicles electorals i que la proposta és d'ampliar la democràcia perquè realment no sigui la institució que ocuparà un espai durant 4 anys la que decideixi, sinó que sigui una cosa ampliada amb tota la ciutadania. O sigui que sigui una cosa més... que ampliar la democràcia seria un altre punt. I després que, a part d'un dret, és una responsabilitat i, per tant, el dret a l'energia, però també saber o establir uns màxims d'energia, o sigui, també acotar per la part alta per establir aquest tema. I llavors hem de polititzar el que significa el benestar. Hem de contribuir a aquest discurs, a aquesta discussió. Mònica? Sí, sobre la qüestió de la democratització i el que aportava la Gemma, dic que precisament nosaltres el que pensem és que des del control social podem fer aquesta vigilància, perquè la llei 24/2015 que vam impulsar nosaltres i que fa que les empreses hagin de preguntar serveis socials abans de tallar, no es complia en un inici. És a dir, va haver de morir una persona perquè es visibilitzés que les empreses, les grans empreses, sobretot, no estaven complint amb aquesta llei. I per això hem d'estar atentes a fer aquest seguiment, aquest control i aquesta denúncia, perquè si no la impunitat continuarà. Per això necessitem aquesta mobilització i control. I sobre la qüestió dels drets, òbviament, o sigui, hem de defensar-los, exercir-los, perquè ja no hem de parlar de persones que són vulnerables, sinó que hi ha col·lectius que són especialment vulnerats. I quants d'ells que no estan aquí representats, no? També fem-nos aquesta pregunta. I jo us convido a que dimecres que ve, on alguns d'aquests col·lectius avui infrarepresentats sí que estaran dimecres alçant la seva veu, és la concentració que farem en la setmana contra la pobresa energètica i que volem assenyalar a Endesa com a màxims responsables a nivell de Catalunya, que ja sabem que porten ells la distribució i moltes altres coses del cotarro. Estarem a les 7:30, 7:45, a plaça, bueno, davant d'Endesa, vamos. A alguna plaça. I també com a màxims responsables, malgrat el rentat de cara que vam fer a tots els diaris del país, de l'emergència climàtica, convoquem amb companys com Fridays for Future i altres col·lectius, i l'Aliança contra la Pobresa Energètica estarem allà per reclamar aquesta justícia social i també justícia climàtica. La taula, si vol, té 3 minuts més. Al final acabarà el president del Congrés, el Quim. Sí, a veure, jo contestant les dues interpel·lacions últimes, una, el tema de telegestió, jo entenc que complim la normativa europea i la que s'ha transposat, fins aquí això. Amb el tema de les línies elèctriques, és veritat, doncs, les elèctriques doncs, els costa invertir. Afegiria que en l'any 89 o 90, la primera gran caiguda de torres a la província de Girona, quan el propietari de FECSA es va passar la xarxa a Ener amb el compromís de que invertís. I han tornat a caure, i han tornat a caure, i no hi reinverteixen. Per tant, a vegades, i no és una qüestió a vegades de més regulació, jo crec que l'administració té el poder suficient per fer-ho, però al final s'ha d'aplicar. No n'hi ha, a vegades no n'hi ha prou a ser bo, sinó s'ha de ser valent. Jo crec que regulació per actuar contra les empreses que no compleixen les seves obligacions existeix, però s'ha d'aplicar. S'ha d'aplicar i s'ha d'aplicar ben aplicada. I a vegades, en aquest sentit, s'ha de ser valent. I així és d'últim de dir, jo he començat la meva intervenció de la xerrada, per sort he tingut més temps jo, la societat i l'energia van lligades. No tindríem la societat que tenim sense tenim. I també he dit que amb el tema tecnològic de la fotovoltaica ens permet que la societat participi
activament dintre l'energia. Això és una oportunitat que ara tenim i que hem d'aprofitar i que hem de democratitzar l'energia, i amb aquest concepte jo estic totalment d'acord. La taula té 2 minuts en total, si vol. Sí, bueno, jo seré breu. Per començar, una mica seguir una mica la línia que ja hem dit, a mi m'agradaria veure, hem parlat de les conclusions d'aquest congrés, etc. Està molt bé que es redactin i segur que unes quantes persones d'aquí se les llegiran, però m'agradaria que es pogués fer servir això com d'alguna manera perquè no només es quedi una cosa parlada en la que tots estem 95% d'acord. Utilitzar aquest congrés com a plataforma perquè surtin noves idees d'acció i no d'anàlisi de la situació, que ja l'hem analitzat prou, d'acció clara i de reconducció del camí que hem agafat, potser és una manera de treure sortida d'aquestes conclusions. N'hi ha 1.000, a mi se m'acudeix aquesta. I, per altra banda, fer també una mica espai publicitari, com ha fet la Mònica. Se'ns acaba el temps, eh? Un spot de 20 segons. Sí, sí, recordar-vos simplement que el 15 de maig sortirem als carrers un altre cop per demanar justícia climàtica i acció contra l'emergència climàtica. 15 de maig sortirem als carrers a la següent vaga global pel clima i espero veure's a tots. Allà hi serem, Aitor. Vale, jo ni sé ràpida. Em quedo amb revolució mental, que m'agrada molt, Gemma. Afegeixo humanitzar dades i discurs perquè tothom l'entengui. Ens comprometem com a clúster a poder venir a explicar què hem fet aquest 2020 com a clúster i els nostres socis que han fet. Ens posem a disposició de tots vosaltres i d'aquells que van venir ahir i dels que no estan aquí per poder engegar pilots. Estaríem encantats per poder fer difusió, jornades, el que necessiteu. I que consulteu la nostra pàgina web perquè veieu què és el que estem fent i us animem a participar. Gràcies. Gràcies. Doncs per tancar el congrés, en Quim té la paraula. Quim, president del congrés. Sí. Bé, sí. Estic content d'aquests resultats d'aquest any. Que havíem intentat això fa molts anys, no ho havíem aconseguit. Per tant, vol dir que jo constato que hi ha un canvi radical en aquí. Havíem convidat sistemàticament a directors generals, consellers, etcètera, etcètera. Normalment no venien, molts d'ells no contestaven. Molts d'ells contestaven dient que no tenia res a veure el que ells feien amb l'energia, i no vull dir noms ni així. De totes maneres, malgrat tot això, havíem aconseguit que inaugurés el Congrés més d'un any un director general. Havíem aconseguit que l'any passat havia d'inaugurar el Congrés el president Torra, però perquè va haver d'estar a Madrid per un follon impressionant el mateix dia, a mateixa hora que començava els judicis a Madrid i en aquí, però el va tancar per el president Puigdemont per, bueno, videoconferència. Per tant, diguem, ho hem intentat moltíssim, els resultats han sigut minsos, massa minsos, però em sembla que això ha canviat molt. I el mateix passava amb entitats del, diguem, ecologistes en sentit molt, molt genèric, que ha sigut molt difícil que participessin aquí. I el mateix ha passat amb universitats, que els hem convidat sistemàticament i que ha sigut molt difícil que participessin aquí. Hi ha hagut algunes petites excepcions, molt bones. Eh? També us diré que en el web de Conercat trobareu les presentacions que s'han fet la major part d'anys, i per tant allí podeu trobar les presentacions. I aleshores, a més de Conercat, doncs soc de la Junta d'Energia, del Grup d'Energia de la Societat Catalana de Tecnologia, i per tant us puc oferir aquest local, o un altre més petit si cal, per fer els actes que calgui per treballar el tema aquest, perquè diguem, la Societat Catalana de Tecnologia es creu molt a fons el tema d'energia. I per tant, compteu que això es pot fer molt fàcilment. Moltes gràcies per l'assistència i pels resultats d'aquest any, que em sembla que han sigut excel·lents. Vale.